Molt bona vesprada, amics, amigues, benvinguts a Teletorrent, benvinguts a l'esport en directe, benvinguts a la ciutat del bàsquet. Estem en el pavelló del Vedat i estem en una nova jornada de la Lliga EVA, jornada número 14. Van a disputar dos dels equips grans de la categoria, el quart classificat, Nou Bàsquet Torrent, i el Coco, el líder, el Refitel Llíria, sempre un referent en el món del bàsquet valencià. Contem ja la presència també del nostre comentarista d'excepció, com és Alberto Roig. Alberto, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, menut partit avui, eh? Sí, pues un partit des que fan afició. El Llíria és un equip plegat de bons jugadors, és a dir, dels jugadors de la categoria, alguns inclús n'hi ha diversos que han jugat en Le Plata, es fa Buel, després n'hi ha un tal Chimo Ròdenas, que és un xor de pa i porta, però que això sempre neva, ha xoat en el Paterna, en l'Almàssera, després estic una vegada una temporada en un equip italià. Vull dir que és un equip molt complet, que lo raro és que la setmana passava a perdre en casa de l'Aldaia, perquè pràcticament anava imbatit. Però bueno, el baloncesto també sabem el que és, i que a voltes els equipos no estan superfins i per això. En efecte, dos partits s'ha perdut el Llíria, uno davant el Villarreal i la setmana passada davant l'Aldaia. El Torrent ha perdut 4 contra el Llíria, contra el líder, en aquest primer partit, perquè avui comença la segona volta, contra el Sueca, contra el Villarreal i també davant el Piquen Claret la setmana passada en un mal partit que ja van començar, ja van comentar que se mos atragantar en estos rons. Sí, no, el partit de la setmana passada és el clàssic partit que un equip no juga res i l'altre equip és molt ben centrat en el camp i al final se fan el partit, però bueno, és un partit, fa un partit també super raro perquè el Torrent no juga realment a res, falla en totes les línies i no va estar com sol estar bé, per lo menos va intentar al final, intentar guanyar, sempre anar a remolque, a remolque, a remolque, i al final l'altre equip se n'anà perquè va, en fi, va jugar millor i va saber jugar les seues bases. N'hi ha molt bona entrada en este pavelló del Vedat de la ciutat de Torrent per a veure un espectacle. Avui la jornada número 14 de Lliga EVA entre el Nou Bàsquet Torrent i este Refitel Llíria, un equipàs, sense cap dubte, el coco de la categoria. Avui, com si no haguera passat res, en la primera jornada van perdre de 10 i el resultat 66-55 en aquest fantàstic pavelló pla de l'art que té el Llíria allí. I avui, bueno, pues un nou partit i pot passar qualsevol cosa, Alberto. Home, si el Llíria segueix en la línia de la setmana passada, tenim opcions. Si segueix en la línia de lo que has començat, que m'aixecava, pues a lo millor hay res que fer, però bueno, el partit està obert, així n'ha que jugar-lo. El partit està obert, en efecte, i ho veurem i ho viurem així en directe en el pavelló del Vedat. Quan marquen 3 minuts, els col·legiats, en este home que sap molt de bàsquet, fundador, entrenador, Alberto Roig, viurem el partit des de Teletorrent. Una pausa per a la publicitat i tornem ja en directe des d'este pavelló del Vedat. Les xiquetes i xiquets som ciutadanes i ciutadans i tenim els nostres drets. Per exemple, m'agrada tindre dret a l'educació. M'agrada tindre dret a opinar i a ser escoltada. M'agrada tindre dret a la llibertat d'ideologia i religió. M'agrada tindre dret a estar protegits davant del maltractament. M'agrada tindre dret a triar la meua identitat, gènere i nom. Posa like als teus drets. Com a xiqueta o xiquet tens el poder de reivindicar i defendre els teus drets. Per això, a la teua zona s'han creat consells locals, perquè pugues participar activament i amb els que la Generalitat farà sentir la teua veu. Els que governen us hauran de preguntar abans de decidir. Anima't a participar en els plans que t'afecten, per a que cuidar-te siga més fàcil, per a créixer sa i allunyat de qualsevol violència. I a més, participa en totes les activitats que es realitzen durant el mes de novembre. No t'oblides de celebrar els teus drets tots els 20 de novembre i durant tot l'any. No t'ho pots perdre. Més informació en www.inclusió.gba.es. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Com diem al començament de la nostra retransmissió, en directe des de Teletorrent, en esta jornada ambos conjunts van perdre la setmana passada, dia 7 de gener. El Club Bàsquet Aldaia va guanyar en casa el Refitel Bàsquet Llíria 68-62 i el Nou Bàsquet Torrent va perdre davant del Claret Piquet
51-61 de 10 punts. La jornada d'avui, València Bàsquet Tavernes Blanques, Nou Bàsquet Torrent Refitell Llíria, Esportiu Bàsquet Vila-real Joves l'Eliana, Proime el Ginet contra el Claret Piquet, Club Bàsquet Sueca Nou Bàsquet Paterna i el Daia Club Bàsquet Manises Quart es tanca la jornada demà amb el Tau Castelló Puerto de Sagunto. El Llíria és el primer amb 11 partits guanyats, 2 perduts, el Torrent d'Esquart amb 9 victòries i 4 derrotes. Ja escoltant ambos entrenadors, Víctor Rubio i José Díaz, donant les últimes indicacions als seus jugadors. Tot ja preparat, 30 segons per a que doni començament este partit. Lesionats Pablo López, ja és una baixa de llarga duració, David Calero, que va tenir un esguinç en el turmell la setmana passada, i Marco Alejo en el Llíria, que tampoc va a jugar esta jornada. Partit, com diem, espectacular, dos equips cara a cara, i el Coco que ens visita en este pavelló Pla de l'Arc, pavelló del Vedat, perdó, anem a veure com resol avui el Torrent. Lo que voy a decirte es el entrenador del Llíria, Víctor, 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 el entrenador del Llíria. Víctor Rubio, sí. Víctor Rubio. Este entrenador, también es un entrenador de prou nivell perquè ha estat tota la vida en el Gandia, en Le Plata, Le Poro, i ha sigut sempre el segon entrenador d'Isma Cantó. Un referent per al Llíria també. Un referent per al Llíria i per al baloncesto valencià, vull dir que és... En efecte. O sea que... La nostra salutació també a Isma Cantó, un dels grans homes que va fer per el bàsquet valencià, sí. i que sempre el tindrem en el record perquè és un dels homes que ha lluitat i que ha treballat en aquests equips que feia en Llíria en el pavelló primer antic, sí. El pavelló vell que es diu, i el pavelló Pla de l'Arc. Jo també tinc grans records allí de la meva etapa en la Lliga CB, sí. Com a cap de premsa de Llíria, en Andreu Casadevall, i com a speaker, d'aquest pavelló Pla de l'Arc, sempre sí. Benvolgut. Els jugadors estan ahí xocant-se les mans, va començar a sollar, està tot preparat en aquesta 14 jornada de Lliga, partidàs per tot lo alt entre el Nou Bàsquet Torrent i el Refitell Llíria. Per el Nou Bàsquet Torrent ja votant Andreu Sáez, va jugar, és de la partida. També el número 18, Marc Alberola. També Iswi Hugo Baeza en el 5 inicial. Ignacio Ruiz Pérez. I amb l'ausència de Vicalero, i també juga Lucas Blasco en el conjunt taronja, en el conjunt del Nou Bàsquet Torrent. Preparat tot, disposat per a començar el partit. La sintonia de Teletorrent en directe en el centre comercial Las Amèriques, duguent-los este partit des del pavelló del Vedat, des de la ciutat del bàsquet. Primera pilota per al Llíria, per als sedetans. Ahí està menejant la Torres. Torres canvia a la dreta per a Víctor Pérez. Recupera novament, llançament de Víctor Pérez, dos puntets. Víctor Pérez... Que bon jugador, 10 temporades en el Llíria ja. Sí, és fill de Pérez la Piedra i el germà xua en Le Plata, o en Le Poro, crec, en un equip de... Crec que Albacete, un equip d'això. Havia xuat en el Barça, inclús debutant el Barça en ACB, però bueno... Traguem-la, llançament exterior, triple, mare meua, quina maneta que té. Víctor Pérez, quasi igual que son pare, José Pérez la Piedra. És boníssim, este xulador. I sa mare Anna també, sí. Quan jo treballava en el Llíria, ella també treballava en el Llíria. Sí. I ha sigut fort el Refitell Llíria, 5-0, el líder des del minut 1 a tope. Sí, home, és perquè no volen passar apuros com passar en la setmana passada, que jo crec que la tornada de vacacions no li va sentar molt bé. Menejant la pilota Andreu Sáez, per fora de la línia 6-25. Va replegar-la, a punt d'estar de pedre Alberola. Se'n va Sáez cap a dins, ho ha fet molt bé. Els dos primers puntets entrant d'estar a la cuina del jugador del Nou Bàsquet Torrent. Menejant la pilota. Ahí està Víctor. Víctor la canvia per a Torres. Torres marca jugada. Ve Jules al bloqueig. Se'n va la pilota per a Víctor. Víctor, minuda maneta, ara... La pilota la canvien, arreplega, és tan bona defensa del Torrent. La canvia per a Torres, Torres tindrà que anar-se'n cap a dins, se frena, llança, molt bona defensa. Molt bona defensa, això és el que té que fer Alberto. La base del partit este és defensa i en atac pues, tratar de buscar canastes fàcils.
Llançament d'exterior no ha entrat, llàstima. Sobretot és la defensa, perquè és un equip, el Llíria, en molta punteria i pot fer molt de mal. Buscava la falta en atac, però al final no li ha caigut al jugador número 12 del Nou Basquet Torrent, Andreu Sáez. Primera falta d'equip, 2-5, llançaments lliures per al jugador edetà, Carlos Cerdán, un home que ha estat en el València Bàsquet, sí. En l'Almansa, en Le Plata, anota el primer, sí. I també en el Paterna, és un dels homes franquícia, 14 punts de mitja per partit. Sí, este és un xor pues, que ha recorregut diversos equips i ha recalat ja en el Llíria i és un xor pues, franquícia, el que tu dius, un xor que han tingut, quasi tots els xors del Llíria han tingut un recorregut, vull dir que no és un xor, és un equip que s'ha fet per intentar apujar a Le Plata, després vindrà la fase... Com apreta en defensa també el Llíria, el conjunt de Detà, pilota que li arriba a Rui Pérez, des de la línia 6-25, intenta vindre, encara que podia haver hagut falta, no la pitada del Sàrbic, fent-se hueco, bona ajuda en la defensa de bon. Víctor Pérez. Sí. I la pilota serà per al Nou Basquet Torrent, 7-45, per a la fi del primer quart. El pivot no està reculant molt bé, de fet, perquè sap que té més força, però l'ajuda de Víctor Pérez ha fet que, bueno, el baló vaig a fora. 6 segons, eh? Sí. 6 segons, ficarà la pilota en xoc a Verola, a veure qui inventa el conjunt de José Díaz, la té que traure, se'n va cap a dins, no, curta, 2. Molt bé, Blasco, molt bé. 2 punters per a Blasco. De moment el Torrent està bé, està mantenint el tipus, anem a dir, en atac i en defensa, està fent-ho prou bé. Víctor Pérez, seguim la xarxa. Que qualitat i que classe té este home. Torres, llançament exterior de 3, dins. Novament, llançament de Torres, José sí. María Torres, un home que ve del Tavernes Blanques i del Paterna sí. I que acaba d'enxufar un triple, posar les coses, 4-10, el Giri aixit a tope com a és habitual. Sí. No vol dormir-se, la setmana passada llançament, 2 puntets. Molt bé, Blasco. La setmana passada amb els conjunts pergueren, sí. El Giri davant de l'Aldaia i no vol avui dormir-se no, i ha eixit molt fort des de l'inici. Han eixit disposat a... Per això, ells volen... Torres, mantindre el nivell perquè al final ells van a jugar... bueno, pràcticament, si no parlaré, van a jugar la fase d'ascens a Le Plata. Jules. De quedar primer a segon, el grup és diferent. No, al final Jules ha errat el llançament i la pilota que la recupera marca Alverola. Alverola fica ràpidament la velocitat, se'n va cap a dins, s'obri espai, la té que treure Lucas Blasco, 4 metres, cistella. Molt bé, Lucas Blasco, ha eixit sí. Molt picat en el partit. Mira, la setmana passada no isquerem a Xina. La setmana passada isquerem, pues, no tenien clar res. Avui ho tenim tot més clar, i això és molt important. Torres demanant el bloqueig, no li el fan, se'n va cap a dins. Fàcil, ho ha fet també este jugador. Sí. Ha anotat 2 punts. Està jugant a una velocitat tremenda, sí. De moment molt efectius, ambos equips. Sí, però estem mantenint el tipus i estem de totes formes jugant amb claritat. La pilota que li arriba a Blasco en el poste baix. Blasco intenta tabla, se gira, el rebot amb autoritat. Molt i bé. La cistella sensacional d'Andreu Sáez. Molt bé. Ha empatat quasi, no? No 10-12. D'alguna forma no li estem perdent la cara al partit, que és l'important. El sí. Giri ha eixit com una autèntica exhalació, però el Nou Basquet Torrent li està plantant cara probablement en el millor partit. Sí. En el millor inici de Lliga. Sí, el millor inici de Lliga és el que estem així. Falta. Des falta que estem revisant partits és el millor inici de Lliga. El Torrent així molt centrat també en el partit. Jo penso que la setmana passada ja fon un avís de que no se pot eixir a Xina contra ningú equip i ningú xor tingui les coses clares. Feren tots coses rares i això ens va perjudicar prou. Se'n va Andreu, perdó, se'n va Hugo Baeza. Hugo Baeza i ha entrat Andrés Díaz. La pilota menejant-la. El conjunt de Detà se'n va cap a dins, cap a la cuina. Cistella fàcil de Carlos Cerdán. Alverola pressionat per Torres. Li costa pujar la pilota a Marc. Falta. Falta claríssima. Com li apretava en defensa. Va ser complicat, eh? Sí, Cerdán és un jugador que porta una mitja per partit d'entre 15 i 17. 14,4 punts de mitja. Sí, 14,4 punts de mitja. És un jugador
Va a ser un jugador franquicia, voy a decir que es un jugador que va a estar en el Valencia Basket, sí, sí. Y en Le Plata y en el Paterna. Sí, sí. La pilota para Rui Pérez. Rui Pérez, falta, falta de ataque. La pita en el árbitres de ataque en el bloqueig, sí. Y per tant, la pilota será para el Giria. Es una pena porque podrían hacer molt bé, además. Les accions d'atac que estem fent són unes accions d'atac molt ben buscades i sabent el que se té que fer. Se'n va Llull, se'n va Torres, entra també Kevin Alexander i també ha entrat el número 25, Daniel Cubra, un francès de l'est del Cartagena. Sí. Cuidado en este home que és un gran tirador de triples. Sí, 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 la pilota no. Per a Víctor, la ficarà de banda... 10-14-4 dalt, de moment el refi té el Giria. 5-15 per a la fi del primer quart. Meneja la pilota Carlos Cerdán. Bona la... La pilota per al... Nou Basquet Torrent. A Eixit Ivan també, Alexandrov. A portar qualitat i tir exterior. Sí. Jo crec que des que se va salvar la setmana passada són... Alejandrov, crec que fon... Com apreten a l'home, com sí, marquen sí, sí. En defensa individual. Claro. Alberola li dissenya a respirar un poquet, però junta a ell està... Junta a ell està, com dic, Alexander, que no el perd de vista. Amb el Centro Comercial de las Américas vivint este partit sensacional, avui la Lliga EVA, des de Teletorrent en directe en el pabelló del Vedat. La pilota per Alberola... También echa el base, el playmaker del conjunt taronja. Alexander de 3, no entra, llàstima. El tir d'Ivan, Alexandrov, volia dir. Sí, el tir ha sigut prou fot. O sea, jo crec que ha entrat enxelat i la primera que se tira, pues, no toca ni tablero. Llançament exterior, a travegar el triple de Carlos Cerdán. Mare meva, quina maneta té este home. No, Cerdán en Le Plata ho va abordar també. Sense fer res, claro. Set dalt el conjunt de Dietà. Pilota per Ivan Alexandrov, Alberola en el bloqueig, ahí està ajudant-li, se'n va Alberola, la canvia, per ahí va el llançament exterior del pivot sevillano, arriba. Tampoc. No ha tocat ni el aro, el llançament d'Andrés Díaz. El atac ara que té que frenar-lo, ell diria, i tornarà, Víctor se'n va cap a dins, frena, llançament exterior de Víctor, no entra, palmeig... Al final, el que més podria té se l'emporta, Ivan... Molt bé el rebot, ahir han luchat per el rebot, està molt bé. Passe llarg. Triple, no, el rebot per Alberola, que ha votat com una autèntica exhalació, sí, sí, sí. Però la pilota serà fora. Ha entrat molt bé el rebot. Ha entrat molt bé el rebot. Molt la banqueta també, el Giri, sí, eh? Sí, sí. Ara és Vicent Faubel, un històric d'este sí. Club. 14 ara... temporades. No, no, este jugador ha jugat en tot en l'Eporo ha jugat, ja se'n vingui a València i està jugant en el Giri les últimes 4 o 5 temporades. Vicent Faubel a la mà, sí, però ha escut en el 83, sí, en Giri 14 temporades, sí, sí. I és el gran capità d'aquest equip. Sí. El bo de Vicent Faubel. Pilota, menejar-la, Cerdán, seguís votant la Cerdán, junta ahí està Ivan, que el marca molt de prop. Pilota que li arriba. També és un bon tirador. A Faubel. Se'n va cap a dins, li tanca bé la porta. 3, zona, sí, zona. Zona. Molt bé. De debò avui estem millorant, en defensa hem millorat molt. Zona de Cubra, Daniel Cubra. I per tant, pilota per al Nou Basquet Torrent, 10-7. 7 dalt el conjunt d'Età. En un molt bon partit, en un molt bon inici. Sí, el partit està molt interessant i molt bé. I en bona entrada en el pavelló del Vedat. Sí, molt bé. Menejant la pilota el Torrent. Pilota que li arriba a David Carratalà. David Carratalà la fica dins en el poste per Andrés. La trau novament per a David. David intenta anar-se en la creua, massa llarga. El passe no ha sigut bo. No, no ha sigut el bo. El passe no ha sigut bo i està demanant José Díaz als homes claro. Que s'obriguen, que s'obriguen. Claro. És que se tanca molt, entonces un passe... Alexander, pujant la pilota, junta d'ell, David. Un passe en diagonal, perdit de la zona és un poc complicat. Faubel. Faubel. Per a García. Ibars. Intentava tirar des d'ahir, ha puntejat el tir. S'ha caigut, falta. Falta, espai que te poden pitar tècnica. Claro. La falta personal de Andrés Díaz.
molt carregats, ja estem en monos. Sí, sí. És que, claro, la defensa és molt agressiva, tens que defendre així no va poder parar un equip, i entonces, claro, això pues, comporta moltes personals, però bueno, jo a vegades considero que és que no queda remei, si no te fes fort, i l'arbitratge... El llançament dins, Carlos Cerdán fent els seus números, el primer tir lliure, va amb el segon, 2'44 per a la fi del primer quart. Segon tir dins, també, ara, canvit, se'n va. Ara el 6 és Ròdenas, és un xor que ha jugat en l'EP, en l'Almàssera, després jugava també en el Paterna, ara està jugant en el Llíria. En Gandia també, i en el València Bàsquet. Sí, València Bàsquet també, pues, ha jugat un any en Itàlia. Canviem a un home que fica 14 punts de mitja per un que fica 10 de mitja. Sí. A tabla, vol tirar la tabla, no... Bona, al final va resoldre bé. Molt bé, molt Andrés bé. Díaz, amb alguna trompaeta que no ha repitat els àrbitres, sí, però ha resolt bé aquests dos punts. Molt bé, molt bé. S'ha pogut aguantar dins de la zona i ha fet un... s'ha menejat bé i està aconseguint forat. La pilota per a Ròdenas, menejant la Ròdenas, botant la dreta, canviant-la, bloqueig. La creuen, se'n va cap a dins, obriguem pas, l'ha perdut, bona defensa, Alberola, molt bé. Va haver canvi. Va haver canvi, entra en el nou Basquet Torrent. Javier Martínez Yago posa centímetros. José Díaz, junta en Paños, en David, en Iván, sí, i en Andrés Díaz. La pilota que li arriba a David. David se'n va cap a dins. Li fa falta. Molt bé, sí. Claríssima, l'ha vist molt bé la col·legiada. Falta de Kevin Alexander. I, per tant, una falta important, la que acaba d'assenyalar l'àrbitre. Iván. Seguir votant a Iván. Se'n va cap a dins, Iván. La creu a bé. Ançament exterior de 3, no entra, avui no estem en els triples. No, avui no, avui no. L'altre dia Andrés es clavava, avui no. Ja. Anem a veure si té més sort després. Canvia, que bé, mereix la pilota, que rapidesa, triple. Sí. Mare meva, quina maneta té el Llíria. Sí, tots. Si no és un, és un altre. Sí, tots. Ara l'ha enxufat Alexander. Jo molt bé per fora. La roda molt bé la pilota, sempre en contra d'un tirador. I és un equip... El Giro és un equip de porcentatges, quan tu mateixa ho estàs dient, Amadeu, cada jugador que ix, tu te'n vas al roster de l'equip i veus que el que no fa 10, fa 15, el que no fa... Tu estàs en un... Molt bon equip. Una mitja que això, pues claro, té una seguretat en atac increïble. Vivint el partit en el Centro Comercial Las Américas, en Torrent, en l'Avinguda Albedat, 180. Salut, bellesa, tendes, serveis professionals, les millors ofertes, oci i també restauració. Què millor que ixir-hi el pavelló Albedat i anar-se'n a sopar al Centro Comercial Las Américas. Centro Comercial Las Américas, en Torrent, patrocinador de Teletorrent en estos partits de la Lliga EVA. Escoltem ahí les paraules també de José Díaz. De totes maneres, avui el Torrent està donant una altra imatge totalment diferent a la setmana passada. Ha entrat al partit molt centrat, fent les coses que té que fer. La setmana passada fan un munt de coses rares que ningú jugador jugava on tenia que jugar o tenia que fer el que tenia que fer. I això pues, mos va des... Arriba un moment en què tots varen un poc descentrar i cada un feia la guerra per la seva part i això ens conduïa a la derrota. 10 dalt, 12-22, la posarà en joc Paños, menejant la pilota ja per al conjunt del nou Basquet Torrent, per al conjunt taronja. David, per a Mario Paños. Paños buscant puesto. Iván, falta. Passos. El d'aixida assenyalant la col·legiada. I per tant la pilota, minut i mig per acabar el primer quart. Serà per al Llíria. Molt bé. A punt d'apuntar-hi la cartera, Iván se cau a terra. Sí, però bueno, es recupera ràpid. Llançament exterior. Falta. Faltes en atac. Sí, sí, hem entrat bé al rebot i per darrere li han fet personal. Crec que la falta, a veure si la marca, la col·legiada, no l'ha vist. Crec que ha sigut el número 25. Crec que la falta ha sigut de Daniel Cubra. Pilota per al nou Basquet Torrent. Paños per a David. David Carratalà està menejant la pilota.
12-22, 10 dalt, el conjunt de Llíria, el conjunt de Deta. Paños la fica dins, en el poste per Andrés. Andrés punteja, la canvia. Llançament exterior, Paños de 3! Triple de Mario Paños! Molt bé, ho ha fet el xaval, però n'hi ha que defensar. N'hi ha que defensar. Passos. Ha aixafat. Ha aixafat la línia, sí. I per tant, canvi. Se'n va Andrés Díaz. Entra novament Andreu Sáez per a donar-li minuts de refresc. 15-22 dalt el Refitel Llíria en este partit en la Ciutat del Bàsquet, en el pavelló del Vedat, davant el nou Bàsquet Torrent. No, el Torrent avui està complint les expectatives, vull dir que està batallant i està... Llançament exterior de 3, no entra. Precipitat probablement. Ara sí que s'ha fet un mal tir. Un mal tir en l'aspecte de que no hi ha va rebot i no contra un equip així anat és que... 20 segons. Van aguantar l'última jugada. Vicente Faubel, ahí está Faubel menechant-la. Puntetxa. Ha perdut la pilota. Falta sobre ell, no l'han pitat els àrbitres. Passe per a David. David, falta. Falta sobre David, molt bé. Dos tirs perquè entren en bonus. Sí. Serà la quinta també del Refitel Llíria. I per tant, llançaments des del tir lliure per al jugador taronja David Carratalà. 15-22, 15 segons per acabar el primer quart en directe Teletorrent des del pavelló del Vedat. Primer llançament dins. Molt bé, una més a la saca. Molt bé, molt bé. Va haver canvi en el conjunt Edeta. Sí, van a jugar. Segon llançament de David. En el tir lliure, David. Dins també, molt bé. No venia canvi. Se'n va el número 35. Kevin Alexander. I ha entrat Rubén Ramos. Un home que estava en el Xinet i en el València Bàsquet. Tots han passat per el València Bàsquet. Sí, tots són de cantera de València Bàsquet. Última jugada, 10 segons, la pilota minechal a Faubel, el històric jugador del club, el capità. Bueno, Faubel, probablemente tirarà. Llançament exterior, no entra, rebot, no pita falta. Acaba el primer quart amb el resultat de Nou Bàsquet Torrent, 10-22 per al conjunt del Refitel Llíria. Tot preparat per a començar el segon quart, que t'ha aparegut de moment este partit? Bueno, pues me pareixo, per exemple, pues el Llíria en la seva línia, un equip molt fort, molt contundent, en atac, defensa molt bé, però el Torrent, per la seva part, no està fent un partit molt digne, està completament pendent de lo que és el partit, jugant a lo que sap, i no fer coses rares, que és ahí on està el secret. I sempre que se mantinga este resultat, en un moment determinat, el Gira pot fallar i tu a lo millor fiques una o dos canastes i ja estàs ahí en el partit. Es... De moment, el partit si David, pel Torrent si està en el punt que té que estar. Pues ara està en el punt. Això és el que n'hi ha que intentar. A largo, perquè meto el balón i el 4 bloquea pues, el lado contrario. Que fer, para meter este pase, una vez metas el balón aquí, el uno, cortáis aquí. Y lo que quiero es el flare aquí. El flare aquí. A ver qué pasa. Si llega el balón detrás y no hay ventaja, jugar el bloqueo lateral muy bajo. Si cambian, ¡pum, pum! Triangulación. ¿Vale? ¿Vamos? No le puedo pasar a Rodenas por bajo. Igual de Gus. En todo caso, Gus es por bajo. ¿Vale? ¡Vamos! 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 Bueno, pues que té esos flashos de qualitat, sí, i que el Torrent pues està de moment parant-los molt bé. Sí, per exemple, en defensa ha millorat. La setmana passada en defensa fue un autèntic desastre, o sigui, se colaven per qualsevol banda. Després tampoc tenien clars marcatges. N'hi hagués un xor, que crec que fue en el 18, que deixa d'una lesió i mos va correr a balonar. Bueno, pues, sí, sí, mitja ve la vesprada en directe Teletorrent, la ficarà en joc Mario Paños, comença el segon quart, des del pavelló del Vedat, des de la Ciutat del Bàsquet, un partidàs avui, el líder visita al Nou Bàsquet Torrent, l'equip taronja. Menejant la pilota, David per a Ivan, i el bloqueig de Javi Martínez, se'n va cap a dins, Ivan, la trau, era Paños, intentaba Paños nuevamente marcar un triple, buen pase de Paños, maravilloso, muy lo bien. Que ha inventado Mario Paños ahí, dos puntos más para el Nou Bàsquet. Muy bien, muy bien.
És que és el que diguem, sabem el que juguem i sempre, sempre encontres a un... Encontres un bona passo. Defensa, molt bona defensa. La setmana passada se perguérem molts de balons que no sabies per què s'havien fet aquests passos ni res. La pilota ben echada, Fobel. Pilota penal, a punt de perdre-la. Ha estat molt atenta ahí. Sí. Mario Paños, ben echada la pilota. Fobel. Fobel per a Cerdán. Cerdán, Fobel. Fobel ya sabe tres, no entra. El rebote para el No Basket Torrent. Tienes que frenarte ahí. Molve, Bofetara. Molve. Entre la pilota, Molve. Mario se va capa dins. La tiene que creuar. Para Iván, la Iván, la saben de tres. No entra. El rebote a punto de casarlo el Torrent. Molve. Falta. Es que Ewi. Este manante al rebote ofensivo, que es muy importante. I això impedeix que l'equip traga els balons amb molta facilitat, o sigui que això és molt important. Torna Carlos Cerdán. Sí, Cerdán, perquè és... Cerdán a veure és... per aquí. Anem a veure si una nota or i ara, per exemple, el Giri està notant falta de punts. Que seguís que Naixina se'n va. En este cas es retira a descansar Daniel Cubra, el francès, sí. Que de moment ha portat poquet. Sí, ha portat poquet. S'alegrem que porte poquet. Sí. Però així el que no les fica totes, Cerdán. Sí. Pilota per al No Basket Torrent. Paños la ficarà en joc. Des de la línia de fons. 3 baix, Dano 22. Guanya de moment el Refitel Llíria. Paños. Per a David. David Menechal a la línia 6-25. Se'n va cap a dins, se para 3 metres. Molt bé. Ho ha fet molt bé, David. Molt bé. I s'ha parat en un temps dins de la zona. No se l'esperava ningú. Esperaven un passe. Pilota per a Javi, podia ser falta, no la pilota de l'àrbitre. Apretant en defensa, molt bé el nou Basket Torrent. Punteig el llançament, no s'ha atrevist. Espai en Cerdán, el passe dins. Molt atenta la defensa ara del nou Basket Torrent. Àlex Ambrós se'n va cap a dins. Llançament d'exterior de 3, llança! Rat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 
guanya de moment el Llíria en este partidàs de la jornada. Falta, ha hagut falta, que bé ho ha fet ara, com està jugant, com ha eixit i quina força en el segon quart. És que la defensa és la base de l'atac, és a dir, si tu defens fort, normalment tens més possibilitats. I jo crec que avui és el que ens falta la setmana passada, que en defensa fórem, vamos, una cafetera, que no tenim res clar, i així no, ara estem en defensa molt bé, obliguem a l'altre equip a que faci el tir forçat, i vosaltres sabem eixir correguent. La pilota fica als centímetres, el pivot de 2-0-2, Jules, el passe per a Jules, va fer falta, claríssima. No, això no hauria de ser, però no. Bueno, ho ha fet molt bé la finta. Però s'ha quedat ahí, no ha pujat. Ha pujat una vegada. Estava baix, ha pujat una vegada de fer la falta. Claro, sí. No hauria de ser canasta. No devia ser canasta. Però bueno, els àrbitres l'han donat. I per tant, hi haurà un llançament lliure per a Jules. Este pivot de 2-0-2 senegalès, un gran rebotejador. I un home que ve de jugar en Palma de Mallorca, sí, en l'ex de Bahia Sant Agustín. Sí. 24-25, uno baix el nou basquet Torrent. Passe dins, al poste, la trau per a Javi. Javi, llançament, no s'atreví, se'n va cap a dins, la trau. Paños, punteja el tir, se'n va Mario, la trau fora per a David. David, la torna a passar, dificultats ara per al nou basquet Torrent. Bueno, ara... Dificultats ara perquè estava apretant en defensa. Sí, exactament. El Llíria. S'acabava el temps, has fet un tir un poc forçat, però bueno... Però molt bon partit de moment del nou basquet Torrent. Sí. Està aguantant molt bé. Falta novament, ara de David Carratalà. Claro, és que, de totes formes, el partit està en el... on té que estar per nosaltres, és a dir, distàncies curtes... I que és això on tu intentes aplegar als últims minuts, perquè és ahí... Si tu estàs tres baix, uno dalt, al final se decideix en un tir o en un fallo de l'equip contrari, però i ara estem fent-ho molt bé. De moment, molta serietat, tant ofensiva com ofensiva. El nou basquet Torrent canvia molt del partit de la setmana passada. Sí, no té res que veure.
I avui estan molt més centrats. Molt més centrats. I ha servit la reflexió de lo que passà la setmana passada per menos, este partit. Eh? Menos protestar als àrbits. Com varen comentar a Madrid la setmana passada, quan tu jugues dos guerres, les perds. N'hi ha que jugar-ne una. Si ha no, fallat el pivot senegalès. Sí. Jules, 2-0-2, el primer tir lliure l'ha errat. 24-25, 1 dalt el Llíria. 7-10 per a la fi del segon quart. El segon dalt. Sí. 2 dalt el conjunt del camp del Túria. Menejant la pilota al Verola. Al Verola. Apretant ara en defensa. Li ha robat la cartera. Això no pot passar. Això no pot passar. No. T'han furtat la cartera, Andreu. No, és que la pilota la tens que cobrir. Estava... No veia l'atac, no veia el defensor. I, claro, esta gent, pues, l'experiència és un grau. Llançaments per a Ròdenas. Claro. Només que ha estat en Paterna, en Gandia, en Almàssera. En Itàlia. En el València Bàsquet, en Itàlia. I que ha ficat 10 punts de mitja per partit. Va en el primer tir lliure. Dins. Quan s'acostem un poquet, en seguida se'n van. Sí, sí, claro. Ell trau la, té una bateria de jugadors, un roster molt important. I ara, per exemple, li feia falta tir i... Pues ja tret en seguida a fer... Va haver canvi. Torna novament. Ara no entra per primera vegada el capità. Joan Carratalà se'n va. Andreu Sáez. 4 dalt el Llíria. 24-28. 7 minuts per a la fi del segon quart per arribar al descans. En Teletorrent, vivint del partit. Amb l'opinió de Torrent, totes les cròniques, la informació de Torrent, el diari local, qualsevol cosa, l'opinió de Torrent, ahí ho tens tot. Estem cometent ja errors infantils, perquè tu no pots traure un baló pa fora de dins de la zona de l'equip contrari. Ara, bona la pilota ara, que acaba de portar ahir ara. Molt bé, ara han recuperat en defensa, és molt important. Hugo Baeza ha fet un gran treball en defensa ara, sí. Recuperant aquesta pilota, fent que li pegue per última instància a Jules. Sí. I per tant la pilota espera al conjunt d'Aronxa, al nou Basquet Torrent. Va haver canvi. Els aplaudiments per a Javi Martínez Iago. Ara tret els dos tiradors a Torres i a Cerdà en el Llíria. I bueno, ara té un equip pràcticament d'ametralladores, com se'l sol dir, no? Pilota per al Verola, s'incorpora Andrés Díaz. Al Verola marca, ahí està menjant la pilota, molt seriós el partit avui. Sí, molt seriós. Del conjunt Torrentí. Ivan creuant-la, Andrés, se'n va cap a dins el capità, la trau per a Ivan. Ivan puntejava 5 segons, 3, ja que era l'espai, falta. Molt bé. No val la, el, no val, no, el, no val, la no cistella, val. Ha fet falta abans. Sí. En l'eixida li ha fet la personal. Primera falta personal, estem molt carregats nosaltres també. Sí, sí, bueno. Com ha passat en el primer quart. Exactament, és que si tu vols estar ahí, tens que arriesgar, no? Alberola, per a Ivan. Ivan ja sabe 3, molt bé, Alberola. Molt bé, Ivan, llàstima. Anava molt bé. Anava molt ben tirat. Lo que pasa es que toca, pero mira, veo. I qué rapidesa. Rubén Ramos, pita temps mort. 24-30, té que parar això perquè se'n tornen a anar. Sí. 6 dalt el conjunt del Llíria. 24 no Basquet Torrent, 30 el Llíria. Lo que hem de procurar no, que no mos supere els... Que no superen els... Anem a veure si tenim ahí la càmera per a veure el test mort. Todas las que nos han anotado, todas son, menos uno, apuntando a la policía, la primera que nos dan el segundo cuarto. ¿Vosotros no vas a entrar? No, está con confianza. Vale, paramos, escuchad. Vamos a darle una ronda, ¿vale? Así. No, un cuerpo sí, pero un cuerpo es la verdad. No, no, no. Un cuerpo es normal y abrimos la ronda. Y se la damos a... Si hay tiro. Aquí... Ah, cuando estás al revés. Será el pivo, con el mano, tú vas a bloquear. La que chama... Tú ves normal, con no vas a bloquear. No, pero que eso puede tirar. No, aquí quiero cerrar. El pick acaba de entrar, esto es chévere. ¿Vale? Tú ves, cuando yo voy, Jules, atento. Si no, juego con cero. ¡Va, tío, va! ¡Un, dos, tres! ¡Ya!
Silvestre, vamos, sí, cum laude, ¿eh? Un fora de sèrie. Perquè Isma és un fora de sèrie. Li manem un record al bo d'Isma Cantó, que segur que si no està veient el partit el volà. Sí. Perquè és un dels homes importants del bàsquet valencià, ho diem al principi. Sí, ell segueix encara vivint Gandia. Pilota que ficarà el capità en joc. Novament s'han dormit en els laurels. Hugo Baeza s'han dormit. Víctor la fica dins per a Jules. Jules, falta. No val. No val, però ha hagut falta anterior. No podem badar així en... Han perdut una altra pilota. Claro, es que... 24, així... 9, Basquet Torrent, 30, Refitel Llíria. Contra estos equipos és molt complicat el no jugar bé. Dir que si no jugar bé és que te castiguen sempre pues, en un tir lliure, en un robo de pilota. I alçament de Jules dins. Uno més per al senegalès. Va amb el segon tri lliure. Este no. És important collir el rebot, menos mal. Pilota per a Rui Pérez. Rui Pérez li la passa al Verola. El Verola, Rui Pérez, se'n va cap a dins. Cistella, Cistella, molt bé, molt bé. Molt bé. S'ha penjat la Cistella, Hugo Baeza, ficant-hi els dos punts. Molt ben, un contratat molt ben portat, molt ben dut. I ara falta. Falta personal de Rui Pérez. No podem, torno a repetir lo de la setmana passada, no podem estar... Se'n va Andrés, que no és el seu dia avui. Torna Lucas Blasco. 26-31, guanya dalt el Llíria. 5-41 i novament tirs. Tirs per a José María Torres. El ex del Tavernes i el Paterna. El primer no entra. Bé, s'alegrem. Pues alegrem, sí. Vivint el partit també en Grupo Balmi, Alcácer Seguritat i Reformes i Construcciones, Elías Cobo, donant suport al bàsquet. L'important que és que les empreses se vinculen a l'esport. Això és molt important. El segon dins. Vale, ánimo, jo crec que... Pilota per a Ignacio Rui Pérez. Molt de prou, marcant-ho la piedra, Víctor Pérez. La piedra la son pare. Falta. De totes formes, jo pensé que massa bo de baló, que tenia que haver passat o buscar-li, o que un gutxor havia anat a ajudar-lo a soles. 6 minuts i mig per acabar el segon quart. Teletorrent en directe des del pavelló del Vedat. Des de la situació del bàsquet. Està apretant molt el Giri ara en defensa. Un altre... Sí, és que està... Un altre pèrdua de valor. És que el Giri està apretant molt en defensa i entonces el que tenim que fer és algun bloqueig directe perquè un xor pugui eixir i pugui rebre el valor en condicions, perquè si passar sobre un defensor, passar sobre la defensa d'un xor és molt complicat perquè és un equip ràpid i és un equip que sap. Llançament exterior de 3, sí, eh? L'ha enxufat Rubén Ramos. Ara ha hagut falta personal. De tota manera, els personals, encara que estiguin carregats, però el Giri també porta 3 personals, vull dir que no és que estan servis machacant-nos. No, està molt igualat perquè els dos equips, claro, entenen que han tingut que pujar el nivell, claro, de defensa. Exactament. I estan apretant, se nota, això carrega més, però bueno, és el que n'hi ha, és el que se mereix, claro, un partit d'esta categoria. Claro. Se'n va Rui Pérez cap a dins, té que parar a anar a espai, llançament exterior de 3 d'Alberola, triple d'Alberola! Bueno, este, 29-34. Estem molt bé perquè estem ahí. Vull dir que n'hi ha partit i això és molt important. Cerdán. Ahí està Carlos, botant-la, se planta de 3, llança, salsa, no entra, mal. Encara que el rebot és per a d'ells, Torres. Nova opció. Ahí ja no estava el problema, en el rebot. Nova opció. Llança de 3, no. El rebot és per al... No, molt bé el rebot, això. La collita ahí, Hugo Baeza. Baeza se'n va cap a dins. Falta sobre Baeza. Anava molt. Molt bé, també. Moltes ganes. Anava de carrera.
Anava... Si ha caigut ahir no s'haurà fet mal, perquè està, està no, no, el protector. Exactament. Està el protector, però la, com sol dir, la trompa ha sigut important. Importantíssima, sí. Si mos passa tu i a mi això, bueno, mos tenim que ingressar, eh? Exactament. Menos mal que estos joves ho aguanten tot. A mi no me alcen, a mi me tenen que directament dar una camilla. Estos joves ho aguanten tot. Canvis, molt de moviment de la banqueta del Llíria, donant sí, homes de refresc. Sí, ara torna quan tens una banqueta tan important, claro, és tan dir, gran, exactament, és que dir, un roster tan gran, exactament, és increïble poder manejar-la al claro, teu ritme, al teu antojo, i a més, sabent que els homes que substitueixen els que estan són igual de bons. Sí, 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 és això. Llançaments lliures. Per a Hugo Baez, avant el primer. Oh, llàstima, perquè aquests puntets ens van a fer falta. Claro, aquests puntets te fan falta. Bueno, que fica el segon i es plantarem a 4. 4 i mig per arribar al descans. Des de Teletorrent, en directe. El rebot per a nosaltres. Lucas Blasco, no! Que pena. Llàstima, s'ha quedat curt. Ho ha fet tot bé. Ho ha fet molt bé ara, molt bona defensa. La recuperació molt bé. Almerola i bona defensa d'Andreu. La pilota per Andreu Sáez. Andreu se'n va cap a dins, Andreu. Novament curt. Llàstima. Víctor. Se'n va Víctor amb la pilota. Roba la cartera. Mario, se'n va Mario cap a dins. Mario la creua. Error. Falta. Llàstima perquè no ha pogut penjar-se de l'aro. Com volia Hugo Baeza, bueno, però, al final entre la falta. Però estem correguent, que és important. Estem correguent, que és important. Tens mort. Estan en bonus els dos equips. Sí. Seran tirs lliures per al nou Basquet Torrent. Però torna novament el conjunt taronja a arrimar-se a Llíria. Sí, la defensa, és que estem defendent molt bé. Estem, i al final, si te fijas bé, la defensa, que és molt important i és forta i estem apretant, estem igual a 100 persones entre l'altre equip. Això vol dir que estàs defendent bé. A voltes, quan vas molt carregat de personal, és perquè no has de fer bé. És que repartixes o aplegues totes les ajudes, però no, estem fent-ho molt bé i estem anticipant-se, que això és molt important. I aquests equips, com el Llíria, pues, quan estan ahí, com se diguem, les parades de mocles, que no acaben d'anar-se, que no es tiren el marcador, això d'alguna forma es fica nerviosos, perquè ells volen guanyar contentes i finiquitats. En Torrent, en este partidàs de Lliga, comença la segona volta entre el nou Basquet Torrent, que està aguantant bé, 29 en l'Electrònic, 34 refiter Llíria. I de moment, llançaments lliures per a el 12, per a Andreu Sáez. A veure si tenim sort i fiquem per lo menos una dels dos, perquè el que se tracta és d'estar ahí, vull dir, estar a 3, 4, 5 punts, 6... Tot el que no siga passar de 10, això és un... Molt bé, molt bé. L'ala d'este Torrent, de 1,94, sí, que ha pujat en guany el primer equip. Sí, que està fent-ho molt bé. 30-34. 31-34, 3 baix. Sí. El nou Basquet Torrent amb el totpoderós Llíria. La pilota per a Faubel, Faubel a Cerdán. Menetxant la pilota al Llíria, junt de la línia de 6-25, marcant jugada. Defensa ahí, pressionant els homes de José Díaz, apurant el temps. El revers, buscant la posició. No, s'alça, no. Novament tornen a recuperar la pilota. I la cistella va sí, ha sigut, dins. Ha sigut una puta... Ha sigut una... Estan reclamant que s'havia acabat el temps i que per tant la pilota hauria d'haver sigut per al nou Basquet Torrent. En canvi, en aquest moment l'ha agarrat, l'ha collit un jugador del Llíria i ha anotat la cistella. I és el que està reclamant José Díaz. El que està reclamant l'àrbitre està parlant ara en els dos entrenadors, sí, sí, en Víctor Rubio i en José Díaz. Els va explicar l'àrbitre principal què és el que decidís. Jo crec que estava fora de temps, però... Sí, jo també, però el que passa és que, claro... Els àrbitres són els que manen.
No va en la cistella. No va en la cistella, per tant, habrá que descontarla. Pues mira, pues vamos a la raó, el servi 3. Sí. No, la... L'arbitratge està siguent molt... L'arbitratge està siguent molt professional, molt, eh? Molt professional. De moment, jo probablement crec que el millor, millor partit i sí. el millor arbitratge de la Lliga, de moment. Sí, sí, sí. Así que enhorabona als dos àrbits, perquè estan fent-ho tant de principal com l'auxiliar, de manera extraordinària. I és un partit complicat de pitar, eh? Sí, perquè n'hi ha molt de contacte. Molt de contacte. Paño se'n va cap a dins. Pilota per Javi, Javi la tropa per a Paño, novament! El ratatatatà triple de Mario Paños, que fica el partit pràcticament igualat, quasi, quasi. 3 minuts per arribar al descans. Des de Teletorrent, en directe, en la ciutat del bàsquet, amb el Centro Comercial de las Américas, vivint el partit de la jornada. Llançament exterior, el rebot per al nou bàsquet Torrent. Bon passe per a Paños, Paños se'n va cap a dins! Ratatatatà, jugada de Paños, novament, que avui té el dia. Estem molt bé. Estem així molt bé al contraatac. El Torrent que s'ha ficat uno dalt, 35-34. Dos i mig per a la fi. Falta. Dos i mig per arribar al descans. Que bon partit està fent de moment el conjunt taronja. Molt bé. Sí, espectacular, perquè estem molt bé, correguem molt bé el contraatac. Com això el dir en valencià, aguanta el macho, eh? És que aguanta el tot poderós gir i a veure com l'aguantes. Perquè està apretant, eh? Està apretant. El que passa que nosaltres estem... La defensa és un arma molt important per a nosaltres avui i els jugadors estan tenint molta decisió, que és molt important. Minuts també per a Pau Pareja, que l'altre dia va debutar en l'equip i ho va fer molt bé, anem a veure avui. Llançament lliure per a Carlos Cerdán, que ell a la seua l'ha ficat dins, empat el partit a 35. Cerdán amb el segon dins, també. I la pilota per a Pau Pareja. Pau per a Marc Alberola, pujant del Torrent. La pilota. Alberola, mirejant-la, mà esquerra. Falta sobre Alberola, no la pita l'àrbitre. La pilota per a Andreu. Andreu llança de fora. El rebot, falta. Molt bé, sí. Hi ha falta personal. Que bé ho ha fet ahir Pau Pareja. Sí. Ha collit el rebot el xaval. És que, per exemple, la setmana passada que... no entraven bé al rebot, avui estem entrant tots en força i anticip. El rebot, en definitiva, a voltes no és l'altura, sinó és la capacitat que tingues de buscar la pilota. I tirs lliures. Per a Pau Pareja, que acaba de dir, s'ha tirat un rebot i ara en tirs lliures. Va en el primer, llàstima. Hi ha que ficar uno, per almenys, per empatar el partit, Pau. Exactament. Almenys és el que desitgem des de els set de comentaristes. A veure, va en el segon, Pau. Ahí es veu la cistella, que bé, quina bona... Quin bon angle... No, llàstima, bé, no passa res. No passa res. En nervis també, evidentment, sí, jugant contra el líder, també fan mella. La pilota per a Carlos, se'n va cap a dir, la té que traure. Dubtes ara del Llíria, està apretant en defensa el nou bàsquet Torrent. Llançament exterior, altra vegada, la maneta. Quina maneta té este home. Sí. Quina maneta que té Joaquín Ródenas. Sí. L'ex del València Bàsquet. Sí. Per a obrir bretxa enseguida. Sí, és enseguida. Alberola se frena. Se'n va cap a dins. No, llàstima. No, llàstima, ho ha fet bé tot. No n'hi ha que perdre. No. Ni anar-se'n. Perquè no. El que hem aconseguit durant tot el partit que no ho pregam ara. Pilota per a Carlos. Cerdán, llançament novament des de l'altre puesto, ara no. Ben buscat el passe. Molt bé. N'hi ha que parar, n'hi ha que tenir pressa. N'hi ha que jugar. 40 segons. Un minut 10. 13, volia dir, segons de possessió. Se'n va Mario cap a dins, n'hi ha falta, no la piten. No. Jo crec que ara s'han precipitat. S'han precipitat. Sí. Eixa no era la xua, però bueno. Bona furtada de cartera ara. Això és falta, eh? No. I l'ha pitat en atac. Anava menjant-se. I tècnica. Anem a veure... Tècnica per a José Díaz. Anem a veure... Bueno, esperem que no s'empastin el partit, no. Eh? No, però jo... No es falta en atac, eh? El jugador va menjar-se i va defendent al mateix moment claro, que l'altre, i per tant, jo crec que s'han equivocat ahir. Sí. Probablement la primera decisió... Claro.
errónea sí, yo de yo también te digo una cosa. Lo que no hay que hacer es complicar molt les coses, vull dir que el service no me n'hi hagi tècnica, com s'ha de dir. I per tant hi haurà llançaments. Jo crec que, n'hi ha que xuar i deixar xuar i d'alguna forma tu estàs en un bon camí, pues no li compliques la vida molt el tema. Llançament en el lliure per a Joaquín Ródenas dins. Jo crec que s'ha precipitat l'àrbitre ahir. Claro. Pitant la tècnica a José Díaz a la banqueta. Perquè no ha lugar, no ha lugar. Sí. És una primera queixa durant un partit que claro, sembla un partit normal. Jo pense que és una tècnica de precipitar, és dir, pots bueno, dir que la pròxima le pitaràs i ja està. L'àrbitre vol també marcar la seva autoritat marca i és lògic. Sí. Però bueno, estem acostumats claro. a que els entrenadors dialoguen en els àrbits claro. tant en futbol, en bàsquet com en tots els puestos. Exactament. I a la mínima no es pita una tècnica, però no. bueno. Li ho passarem esta vegada. Claro. Pilota per a Carlos Cerdán. Ella a lo millor veu que és un partit calent, que se pot complicar en un moment determinat. És important que no anoten ara. Claro. La pilota per a Víctor, la creua, fica dins. Molt bé, ara ha menjat molt bé la pilota. El conjunt iria i la pilota de Cubra que ha ficat els dos puntets. Ara estan en una altra posició per a Llíria. Estan en zona. Buscarán un tiro. Javi, pero Pareja. Pasos. Pasos. Adoptat. Pau Pareja, adoptat. Y si dubtes, ni a pasos. Claro, adoptat porque pensaba tirar. Pensaba tirar, ha dudado en tirar y entonces ha podido penetrar. 18 segundos al claro. conjunto de etapa para montar el último ataque. Abans de que arribemos al descans. 35-40, vos a obarte una chicoteta brecha. El conjunt de Víctor Rubio, el conjunt del Pla Belarc de Llíria. Molt bon partit que estem veient. Sí, sí, molt bon partit. En Tere Torrent, este partit entre el líder de la categoria i el líder de la Lliga. Vaig a jugar con Dani, Nacho, Vic, Ferran, Chimo. Saca Chimo. Aquí tens a Dani, Vic. Si me corta, Chimo, tú estás de apoyo y del campo. Sí, aquí. La semana pasada y también davant de Llíria en esta primera jornada de Lliga. Sí. Hoy comienza, per tant, la segunda vuelta. El partido que estem vivint en el centro comercial Las Américas Torrent en la Avinguda Albedat. Avinguda Albedat 180. Ahí de les millors ofertes, oci, restauració, les millors tendes. En el centro comercial Las Américas en Torrent. Últim bueno, atac, últims 18 segons. Esperem que no acaben canars en cistella per part del Llíria, però així anem al vestuari en sat pur baix, que està molt bé. A veure si podem parlar ara a la fi d'este quart, d'este descans que anem a timbre amb Càndido Martínez, el president del Nou Basquet Torrent, per a felicitar-lo per el partit també i evidentment per el projecte de cantera que té el Nou Bàsquet Torrent i per aquest llamament, aquest cridament que volem fer a les empreses claro. per a que s'apunten a l'esport, claro. per a que donen més suport. Pilota que meneja ja en esta última posició, el conjunt d'Età. Ahí està, menejant-la, Chimo. Llançament de 7 metres, triple. Mare meva, este home està tocat. Sí. Està tocat per la mà de Déu. És un gran anotador. És un gran anotador, des de 7 metres el tio l'ha enxufat sí. i fa que se'n vagin a 10. Sí. El conjunt de TA 35, el Nou Basquet Torrent 45, el conjunt del Refitell diria, llàstima, descans, sí. que llàstima, perquè ho havien fet sí. molt bé i seran sí. els tres instants últims. Lo que passa és que te castiga, això és que te castiga molt, uns passos, uns dobles, pues que te fiquen un triple, pues això és que te mata. Això és una... En fi. Què t'ha aparegut estos dos quarts? Bueno, molt seriosos. Molt seriosos, molt bé. Al final, pues el Torrent ja ha tingut dos errors i dos perdures de valor, que això és el que ens han machacat. Però bueno, això no empanya que estan batallant, que estan luchant i que és un equip pues, que va luchar hasta el final, que és molt important. Desde luego no tenés que veure el partit de l'altre dia. Avui estan molt bé, estan en el que tenen que estar i és molt important. Bueno, pues anem a parlar en Càndido Martínez, que ja està per ací, el president del Nou Basquet Torrent. Abans de que comence la segona part, quan són
Les 7 en punt de la vesprada. Des del micròfon. El presidente del Nou Basket Torrent. Presidente, enhorabuena. Sí, la verdad. Momento, muy buen partido. Un buen partido. Vamos abajo, pero el partido está siendo muy bueno. La verdad que era difícil. Hoy viene el Coco, viene el Giria, que ha perdido dos partidos en toda la liga. Y hoy el Nou Basket Torrent ha mucho más de lo que jugó la semana pasada, que parece que nos sentaron mal los turrones. Hoy se está haciendo muy buena defensa, se está haciendo un buen ataque, se le está aguantando a un equipo que te exige muchísimo. Sí que exige. Además, si ves la plantilla, por encima de los dos metros hay lo menos cinco y tiradores de tres nos están cosiendo triples. Estamos aguantando y la semana pasada fue un espejismo, porque la semana pasada comparado con hoy es no jugar a jugar. Hoy están jugando, la verdad, un gran partido. Un equipo este básquet de Giria que, la verdad, como dices, grandes jugadores, altos, pero tiene una plantilla súper completa, Víctor Rubio, porque da igual que jueguen unos u otros, la verdad es que los que salen siguen anotando exactamente igual. Igual, salga el que salga, todos tienen una mano y físicamente no sé cómo andarán. La semana pasada es que pincharon y yo creo que han venido con ese recelo, sí, de que no les vuelva a pasar. Y eso no sé si nos ha perjudicado, ¿no? Pero la verdad es que el partido, yo creo que si lo mantenemos así hasta el final, tenemos alguna opción de darles un susto. Hoy comienza la segunda vuelta, el Nou Basket Torrent ha empezado muy bien. En el primer partido en Giria se perdió de 10 allí en el pabellón de Pla del Arc y hoy el equipo está dando la cara y la verdad que la mentalización, lástima esos últimos minutos y lástima también esa técnica que le han pitado a José, que yo creo que no se la merecía. La verdad es que yo creo que no se merecía la técnica. Ha pitado personal en ataque, el banquillo se ha levantado, pero yo creo que con un aviso era suficiente. Desde la tele tampoco hemos visto personal en ataque, las cosas como sean, porque va entrando el jugador del Nou Basket Torrent y el otro va defendiéndole, por tanto va modificando la posición. Entonces no es, si hubiera estado clavado en el parquet, pero está moviéndose, entonces no debe ser. Pero bueno, los errores a veces se equivocan, los árbitros, ha sido el único prácticamente error importante, porque hasta ahora han pitado muy bien los dos colegiados. Sí, hasta ahora está bastante bien. La pena ha sido que hace dos minutos estábamos casi iguales, nos hemos llegado a poner por delante. Pero no te puedes descuidar, hay que estar al 110% para poder mantener el equipo este a raya. Porque para que tienen tiradores de tres, que ya ves tú, así desde 7 metros lo han chufado. Sí, además tiradores, no solo los tiradores, sino los pivos. Hay un pivot ahí que todo lo que ha tirado lo ha metido de tres. Y, bueno, yo creo que tiene que estar el presidente Cándido orgulloso del proyecto del Nou Basket Torrent cada año. El año pasado se jugó el playoff de ascenso a esa Le Plata. Este año vamos a ver, las cosas van muy bien encaminadas, está haciendo una gran temporada y ha hecho una primera vuelta extraordinaria el equipo y también José Díaz. Y bueno, puede ser un objetivo también, ¿no? Está lejos todavía, falta mucho, pero podemos soñar con que se juegue ese playoff. Hombre, soñar no cuesta nada y la verdad es que la primera vuelta no ha sido excepcional. Yo creía que íbamos a estar un poquito más abajo, pero el equipo ha dado la cara y hemos perdido tres partidos al principio, bueno, dos. Fueron los dos últimos y hemos empezado esta segunda vuelta y estamos terceros o cuartos, no recuerdo. Estamos bien. Cuartos. Pero cuartos con muy cerca. Cuartos con cuatro derrotas, la última la del Pique Claret la semana pasada. Sí, esa nos escoció. Esa escoció. Esa escoció porque era un equipo asequible. El problema es que no salimos bien y el inicio de partido ya fuimos a remolque durante todo el partido. Todo el partido a remolque y además de ir a remolque se veía que no había, no sé, es como si hubieran desconectado del partido. Y por mucho que nos conectábamos, era conexión, nos poníamos cerca, en dos minutos se volvían a ir a 10, a 12, y así acabó el partido. Presidente, el Nou Basket Torrent tiene un gran proyecto, un proyecto que está trabajado año a año, llevamos ya 50 años trabajando por el baloncesto en la ciudad de Torrent, pero ¿qué le falta? ¿Qué le pedimos a las instituciones, a las empresas, que se impliquen más en el proyecto, ¿no? Que ayuden? Porque es indudable que las empresas de Torrent deben apoyar más el deporte y un proyecto tan importante como este que año a año sigue creciendo. Sí, la verdad es que este año celebramos el 50, ya acudimos a la celebración y año a año se va viendo el fruto de la cantidad de gente que está pasando por el club. Antes nosotros teníamos una escuela, podríamos decir que pequeña, y ha crecido exponencialmente en los últimos años. Ahora mismo hay un montón de equipos en la escuela de baloncesto, en el club. Al final somos más de 30, casi 30 equipos, quieras que no, eso va llamando la atención y a las instituciones que sigan apoyándonos todo lo que puedan y a las empresas, pues que este es un proyecto bonito, que tener aquí a toda esta gente y todos los niños
no saben lo que eso es, lo que a nosotros nos enorgullece, y Torrent se merece un equipo. Hace unos años estábamos con la EVA, que era un sueño. Lo hemos conseguido y yo creo que la LED Plata podría ser el siguiente sueño. A ver si lo intentamos entre todos. Pues lo vamos a pedir a los Reyes Magos, ya han pasado, pero para el año que viene. El año que viene lo pediremos otra vez. Pero yo creo que este año podemos acabar, a ver si entre los cuatro primeros. Estaría bien, presidente, gracias. De nada, a vosotros. Y enhorabuena, enhorabuena por el proyecto, Cándido Martínez. Vale, muchas gracias a vosotros. Un saludo al presidente del No Basket Torrent, que no se pierde una también y está en este pabellón del Vedat, en la ciutat del bàsquet, la ciutat on vivim cada jornada, on el No Basket Torrent juga avui un partidàs excepcional, 35-45, 10 d'alt, de moment el conjunt del Pla de l'Arc, en conjunt del Refiter Llíria. Anem a viure la segona part, i anem a viure-la així, en Teletorrent, en directe. No se'n vagin, fem una pausa i tornem de seguida. M'agrada tindre dret a la llibertat d'ideologia i religió. M'agrada tindre dret a estar protegits davant del maltractament. M'agrada tindre dret a triar la meua identitat, gènere i nom. Posa like als teus drets. Com a xiqueta o xiquet tens el poder de reivindicar i defendre els teus drets. Per això, a la teua zona s'han creat consells locals, perquè pugues participar activament i amb els que la Generalitat farà sentir la teua veu. Els que governen us hauran de preguntar abans de decidir. Anima't a participar en els plans que t'afecten, per a que cuidar-te siga més fàcil, per a créixer sa i allunyat de qualsevol violència. I a més, participa en totes les activitats que es realitzen durant el mes de novembre. No t'oblides de celebrar els teus drets tots els 20 de novembre i durant tot l'any. No t'ho pots perdre. Més informació en www.inclusió.gba.es. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Comença la segona volta, 1 minut 40 per a començar el partit. En este segon temps, 35-45, 10 d'alt el Bàsquet Llíria. Les grades, la gent aprofitant ara per a fer-se un calentet, perquè fa fresqueta, Abrigueu-vos perquè a partir de demà diu que canvien les temperatures, sí. I a partir de demà comença el fresquet, veritat? Sí. Alberto, bueno, de moment estem veient un partidàs entre sí. Torrent, juguem-lo sí, a tots els espectadors. La llàstima ha sigut l'últim minut. L'últim minut han estat despistats un poquet, han hagut ahir dos o tres passes mal donats, una pèrdua de valor, i això tot ens ha condicionat. I clar, és un equip que no li pots donar aquestes coses. És a dir, quan tu erres en el tema, les pèrdues de valor contra equips així són molt segura, perquè és que ja ho has vist, dos o tres balons perduts, dos o tres canastres d'ells. O sea, en un moment se n'han anat a 10 punts, pràcticament en l'últim minut. És dir. Però bueno, això no vol dir que això estrope tota la segon tota la primera part, que jo crec que ha sigut una part molt digna per part de nosaltres, que ho han comentat tu i jo la setmana passada, possiblement Xuanta i Xina haurem guanyat de 15, el més probable, però bueno, cada partit és un món i això ja està passat i no pot tornar. Per tant, anem a centrar-se en el que és aquest partit i el que va vindre. O sigui, així n'ha de clar. Doncs pues, 6 segons per a que doni començament este partit, este tercer quart després del descans. Ahí està ja sonant la bocina. I per tant, tot preparat i disposat en el pavelló del Vedat, la gent ja ocupant les seues banquetes, animant-se el conjunt d'Aranxa. Rebé les últimes institucions també, els girians, per part de Víctor Rubio. I nosaltres, amb Alberto Ros, contant-los este partit. Un partidàs avui, este inici de segona volta, amb el Centro Comercial de las Américas. Jo crec que és un partit bonic de veure i crec que no està defraudant, en general. Han hagut accions molt boniques per part dels equips. Això és molt important. A més, el marcador també és prou elevat, que 35-45... Pues somos de punts, o sea, corten una progressió pràcticament als 80 i 70, si tot segueix igual. Bueno, preparat i disposat per a que comence esta segona part, este tercer quart, en la sintonia de Teletorrent, la pilota Ximo posant-la en xoc, meneja ja el conjunt de detall la pilota, comença el tercer quart,
Faubel. Ahí estaba Faubel. Seguir botando el histórico jugador del Torrent. Del Llíria, perdón. El rebota la pera, el nou basquet Torrent. Iván, is rapid. Iván, per Alberola. Alberola al poste dalt per a Lucas Blasco. Junta ell, Jules. Lucas intenta buscar el passe, no pot. Ve a rebre novament Marc. Marc, lateral per a Iván. Iván, 4 metres, llança. Llàstima. El rebot no pot casar-lo, el Torrent. I al final la pilota se la emporta Ignacio Mate. Menechant la pilota ja. Canvia per a Faubel. Faubel per a Mate, la fica dins. No, pèrdua de valor del Llíria. Que sí, mos ve de perles. Mos ve de perles, sí. Mos ve de perles esta pèrdua, algo que no fan habitualment. No, normalment ells no han perdut quasi pilotes. Se pot considerar... Alberola. Menechant la pilota, Alberola. Alberola, falta personal. De Vicent Faubel, d'este històric jugador capità. Sí. 14 temporades consecutives ja en el Llíria. El bo de Vicent Faubel. Després parlarem en ell quan acabi el partit. Sí. Iván. Deu dalt del Llíria. Iván, seguís botant-la. Aixafar la línia. Alberola. Que important és estar en la faena. Está, exactament. És que això es te mata. Aquestes coses te maten perquè... Cerdán. Ahí está Carlos. Carlos Perachimo. Sense cap dubte, el millor home del partit. Pilota per a dalt, se'n va cap a dins, a taula, que fàcil ho ha fet. Sí, sí. Ignacio Mate, este ex del Tavernes i del Paterna, sí. Un gran reboteig a un home que fica 8 punts de mitja per partit. Sí, són xos contrastats, és dir... Quin projecte té, Llíria, que em veig a sana. Ara estem cometent molts errors. Jules, Mate, sensacional. De Jules, este pivot senegalet de 2-0-2. Sí. Si no parem això, se'n van anar, eh? No, sí, ells no volen que els passen els de la primera part. I nosaltres és que totes les canastres que ens han ficat ara han sigut errors nostres, pràcticament. Sí, perquè han tingut dos pèrdues de valor seguides. Sí. Alberola, demanant-la. Andrés, puntejava el tir. Seguís Andrés botant-la. Se va cap a dins Lucas Blasco. Falta, canasta. No piten la falta, però sí que entren els dos punts. Bueno, és important, és important. I ha entrat de fora perquè dins, eh? Hasta sí, la cuina. Sí, sí, sí. Ha sigut una canasta molt falta entrada. Clara de Alberola. Sí. Sobre Carlos Cerdán. Sí. Apretar en defensa, diuen des de la banqueta del Llíria. 37-49. Canvi. Se'n va Ivan. Entra David. I ficarà la pilota en joc Carlos Cerdán. Sí. Per a Llíria, Faubel. Melechal l'avisa Faubel. Faubel la creua totalment, llançament de 4 metres. El rebot estava ahí, el ara... nou basquet Torrent, David. David per Alberola, Alberola, la creua, el cantonet. Altra vegada, no me digues que altra vegada has tornat a xafar. Sí, sí, sí. Mare meva, que despistats estem en la línia avui. No tenim... Això no se pot... O sigui, són fallos humans, però que això... N'hi ha que veure la canxa on està, n'hi ha que veure el piso. N'hi ha que anar molt de cuidado, perquè després d'un esforç de robar... De... Bueno, estan a 12 i no n'hi ha que dormir-se. Estem aguantant bé, vinga. N'hi ha que seguir lluitant. Jules, el reverso de Jules. Aguantant-lo bé. Oh, que bé ho ha fet ahir. Que bé ho ha fet ahir Lucas Blasco. Pilota per a David, David per a Andrés, Andrés per a Alberola. La ficava al poste baix, però l'han tallat. Sí. Se desespera la Víctor Rubio, l'entrenador del conjunt de TA, sí, sí. Perquè ho han fet molt mal als seus jugadors. N'hi ha que anotar ara. N'hi ha que aprofitar. Puja Lucas al poste alt. David. David per a Andreu. Andreu. Veu dificultats ara per al passe, la fica en el poste per a Lucas. Seguir votant-la, Lucas. Li apreten en defensa. Passos. I l'espenta? I l'espenta on està? Claro. De tres formes estem complicant-se en la vida en els... Sí. En els vestuaris de... N'hi ha que soltar la bola, no? Ells han pujat en la intensitat defensiva. Claro, i tu no pots votar la bola contínuament. La pilota menejant-la, Carlos Cerdán.
Cerdán. El bloqueo es de Chimo. Seguís. Li puntecha que ve para Chimo. Marca puntecha de tres. Jansa. No. El rebot no puede ser para Deis. Señores, el rebot ya que treballar no puede ser para Deis. La pilota falta. Claro. Falta que le piten a David Carratalá. ¿Y qué ve que fa Ródenas? Sí, Ródenas. ¿Qué ve que fa Ródenas? Es un chorro de mucha experiencia, es un chorro. Joaquín Ródenas Sánchez, Paterna, Gandía, Almásera, Valencia Basket. Es de Paiporta, per cert. Pues le ve mejor chugar en Torrent. Claro, sí. La pilota para Cerda, Menechalda, la trao, fora, llançamiento exterior. No entra, el rebote debe ser nostre, por favor. Ha errado nuevamente el llançamiento, Ignacio, mate. David. Per a Alberola, Alberola baix, poste baix, per a Lucas Blasco. Lucas per a Alberola, Alberola botant-la, espai. Volia ficar-li el pas interior, l'ha tallat en el peu. Un pas que... Mira, això és de l'ABC, de l'ABC i el bàsquet. Passos picats en la el passe picat és un recurs. Tu no pots... Una zona complicat. Exactament, entonces és el que tu no pots ficar i dins de la zona més encara. Així, Víctor Pérez, novament. També en el Llíria. S'ha retirat Cerdán i se'n va també entre panyos novament i se'n va Alberola. Meneixa la pilota Lucas Blasco, David, David, de 3 metres, pilota per a Lucas, cuidao que està el pivot ahí, grandot, ja ha furtat la cartera, Ximo segut, se para de 3, fa bé, llança, no entra, bé. El rebot, mos estem donant moltes oportunitats, eh? Moltes oportunitats, però no s'aprofitem. Estem molt junts de l'aro, Joan. La pilota per Andreu. Andreu, botant l'Andreu. Andreu buscant hueco, ficant-se cap a dins, Andreu, falta. És que jo, per exemple, ara mateixa crec que estàvem molt bé situats. El 25 nostre estava fora, és un tirador, o sigui, és un tirador i estava lliure. S'ha empenyat en entrar per a dins. Jo pensé que m'hi havia d'haver doblat el passe. Fica la pilota en xoc, Mario Paños. En dificultat per a David, no el troba jugador, espai, Andrés, Andrés per a Paños, seguir botant la Mario, Mario se'n va cap a dins, tiene que buscar espai, llança de 4 metres, el rebot sensacional que li l'ha furtat, molt bé, li l'ha furtat en els morros, Andrés Díaz, a Jules, i al final dos punts de l'Espanyol, 39-49, 10 dalt, sí, 10, seguís guanyant el Llíria, no s'emocioneu. No, però que no se'n va gent ahir. Però no se'n va, que és l'important. Oh, qué bego a Fetara. Sí, sí, sí. Y esa bomba Navarro, claro, de Ignacio Mate. Sí. 39-51. Andreu, pero Lucas. Lucas y Jules a marcarlo. Paños. Se va a capar Paños. Spy. Lucas. ¡Qué ve! ¡Qué ve Lucas Blasco! ¿Cómo está Fento? Molve, molve. Resolguen, molve, ¿eh? Faubel, ataque ya al Giria. Faubel, per a Jules, Jules intenta anar-se cap a dins, falta d'atac claríssima, falta d'atac claríssima, no l'han pitat els àrbits, i una més que anotar per als col·legiats, Paños, Paños per Andreu, Andreu, se'n va cap a dins, Andreu per a Blasco, punteja el tir, falta, falta de Jules, dos tirs. Molt bé, dos tirs. S'ha tret ahir... S'ha tirat damunt d'ell, o sigui, pràcticament, sí, la vol dir, sí, la seta por, però... També ha caigut... Poc de pique ahir. Exactament, sí. Entre Blasco i Jules. Exactament, sí. El senegalès té 2-0-2. Sí. I Blasco té 1-99. I la corpulència fa que... Que busca dominar en la pintura. Claro. Li va donar Andrés Díaz, minut de refresc ara. És Hugo Baeza. I llançaments lliures per a Blasco, més carregat ara el Giri a faltes. 2-3. 3-51. Tercer quart. I Lucas Blasco en estils lliures. Va en el primer, llàstima. S'ha quedat curtet. Està molt ben tirat, però curt. A veure, ara... Va en el segon llançament, Lucas Blasco. I ara llarg, ara s'ha passat. Ara s'ha passat, és el de sempre.
Chimo, la pilota viene echándola. Torres. Torres espera Chimo, que se embaca para dins. Dona el pase fenomenal. Ni a falta y menos mal que lo han anotado. Chimo Ródenas aparece ser un gran anotador. Genera xoc també, que és això és molt important. En els lliures està Pau García Ibars, un home que porta 6 temporades seguides en el conjunt girià del Camp Meltúria. Ibars és lliure, el primer llançament lliure dins. Això és el que també fa que un equip sí. Anotar els lliures és important. És molt important perquè és el que te manté. Perquè moltes vegades tu no fiques, però els lliures te mantenen ahí. No fiques de fora, en xoc. El segon llançament no entra, el rebot per a Blasco. La pilota per a David. Arriba, diguem David. Passa ja, marcat de prou per Víctor. Paños, el bloqueig. Falta. Claríssima de Torres, en defensa. 3:26 per arribar al al fin del tercer quart. 41-54, n'ha obert una xicoteta bretxa sí. Que n'hi ha que frenar. La pilota, Paños, la fica en xoc per a Blasco. Blasco per Andreu. Andreu botant-la. Chimo, que bé ho ha fet. El palmeig, Blasco, falta. Falta molt bé, claríssima del 24. És que, per exemple, avui estem rebotejant, que és molt important. La setmana passada pues, no rebotejarem en absolut. Que I això que estos són més grans, eh? I això que són més grans, també. Tenen 4 jugadors de 2 metres. Vaig veure les estadístiques després en casa del partit. O sigui, que hi hem corregut en el rebot, per exemple. Que això és molt important. Blasco en el primer, tampoc. Sí. Veus, ja han perdut 3 punts. 3 seguits, 3 tirs fallats seguits. Això és molt important. Que són 3 puntets, que estaries sí. Ja a 10, altra vegada. Una altra vegada, claro. Sí. N'hi ha que assegurar estos tirs. Claro. Perquè és el que te pone la vida i la seguidilla, la continuïtat. Exactament. Si no, ven echar la pilota, Torres, per a Mate per a Chimo, llançament de 100 metres de Chimo. Bueno. Este home li entra absolutament tot. Me lleve el barret. Ródenas, espectacular. Andreu li ha furtat la cartera. Este ho fa de tot. Ródenas fa de tot. Llança d'altra vegada de 3 i quasi va a casa, Víctor, la fica dins Víctor, falta no. 42-57, ja obert bretxa. Sí, ja... Eix... Me claro, recorda Ródenas, me recorda a ese jugador de Llíria. En la época de la Lliga, on jugava d'en Palombicio, estirs i que tirava de 7 metres d'en Palombicio, te recordes? Sí. I com s'enxufava, i estirava més s'enxufa igual, eh? Sí. No recordes aquella categoria quina era, antes de la ACB, en aquella època? Crec que era la primera divisió. La primera divisió, sí, pot ser que fos la primera divisió. Sí. El que actualment és la Leporo. Leporo, exactament, sí. Que s'ha substituït. Después no llevaré plata, estaba la EVA, primera división, y después ya... Llançament lliure. Sí, era primera división, creo que era la primera división. Era la primera división. Era la división, pero per dalt estaba la ACB, ¿no? Sí. Pero en esa primera división, allí venían equipos... Estaba la Caixa Madrid... Sí. Pivot com el tenien Greg Bilger, me'n recorde. Sí. Mare meva, quin equip aquell. Sí. Lucas Blasco, llança, no entra el tir. Però, no entra. I s'ACB després en Andreu Casadevall, en Wentz Appleton, Vernon sí. Smith, sí. En Palombicio. Mare meva. Que temps, quina dècada més 90. Sí. I quin baloncesto vivim. Ahí està altra vegada. Mare meva, Ródenas, s'empoten a la casa avui perquè ja ha fet els deures. Sí. Me recordo que parlant del tema és... Jo vaig estar en la... Quan pujaren a primera a l'ACB, que jugaren el partit contra el Palma de Mallorca.
que el Palma de Mallorca tenía... ¿Era el Proaci, pot ser? Proaci Mallorca, que duia un equipasso bestial. Jo vaig ser germà d'Epi, me'n recorde, en fi, un equipasso impressionant. I el pivot, també ara no m'eixo el nom, era un moreno amb bigot que havia jugat en el Barça, havia jugat en un munt d'equipos. Que grans moments del bàsquet valencià en aquella dècada dels 90. El Giri va jugar en l'ACB. I que bueno, van viure allí sí. Moments apassionants, allí un pavelló pla velar. Amb el que se li va com a... El Pepe Morató. Bueno, història del bàsquet. No estava l'autoria i això de casa les 5 de l'estrà va poder pegar la lliga perquè si no no podia. No plegaves. Posava el pavelló. Tota la gent de la comarca. Ferrandis, Enguídano, Caso. I Pérez la Piedra, el seu fitxo així. Lluís Andés, Nacho Rodilla, que després va debutar en l'ACB en Andreu. Sí. En aquella època, i després va ser jugador de la selecció espanyola, van a contar quin gran jugador va donar el Llíria, no? Nacho Rodilla, avui comentarista en la televisió pública. Sí. Rui Pérez, la pilota per a Carratalà. Ahí està Puigcerdà, David. David, 1'42 per acabar el tercer quart. En Teletorrent, Rui Pérez. El passe per a Javi, què bé ho ha fet ahí, què bé ho ha fet Javi Martínez, anotant els dos punts. Apretant en defensa el nou Basquet Torrent. Ahí està Víctor, del que estàvem parlant. Víctor Pérez, 10 temporades en el Llíria. Sí. Se va cap a dins Víctor, llàstima no entra. El rebot per a David Carratalà, se'n va cap a dins, se frena David. Paños, cap a la cuina, no ho ha fet molt bé, però no. No ha pogut entrar, però bueno, no ho ha fet mal, eh? La creua, li arriba la pilota a Ximo. Ròdenas para Víctor, la clava, la creua, Ximo novament, llança de tres altra vegada. Este té agarrat la mida. ...38 segons, 8 de possessió per al Llíria... ...li quedarà una última possessió... ...al conjunt... ...bueno, pues al final igual la possessió és per a els llirians... ...David se'n va cap a dins, David la passa mal... ...el passe no ha sigut bo... ...aixòs passes... ...la finalitat d'aixòs passes és la que ha sigut... ...perquè no pots... 20 segons per arribar a la fi del tercer quart. Auber Brecht allà a Llíria. Que llàstima, perquè el Torrent li estava aguantant perfectament. Sí, estava aguantant molt bé i estava peleant i estava... Però, claro, és que és molt difícil mantindre un nivell alt contra un equip de Xina, perquè ells estan matxacant. Que bé ha resolt ahí, Víctor. Llançament, Ximo, no, punteig, falta. Passos. Apita passos o zona? Sí, passos. Passos. Crec que sí. Passos de... Eirians i, per tant, pilota per al Torrentins. Alverola. No. Llàstima, el llançament exterior de Ignacio Rui Pérez. Anava molt ben tirat. Sí. Des d'ací, des de la banqueta, l'hem vist, anava molt ben tirat. Bueno, jo pensé que... és que és molt complicat, o sigui, anem a veure, no n'hi ha que llevar les mèries a Algíria, però a nosaltres és que és molt complicat intentar mantindre un pols en un equip de Xina, se té que eixir sempre quasi tot bé, i en el moment que tu, per el que siga, doncs que no teixes els errors típics de perdre valors, de no tires bé i hi ha dos o tres atacs que falles, i tu les cabres l'altre equip, doncs continuïs. ¿Vale? Para jugar este directo. Sí. O alguno hacia banda, por cambiar. Ahí veo la gradería, pro plena, güey. Y ahora, no veo el Vedat. Jugadas, que lleguemos.
Lo único que venga Chen, y es bonito que empresas como el Centro Comercial de las Américas aposte por el básquet. Vale, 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 L'Opinió de Torrent i el Centre Comercial de les Amèriques estem vivint este partit en Teletorrent, en directe des de la ciutat del bàsquet, en directe des del pavelló del Vedat a les 7:31 minuts de la vesprada d'este dissabte 14 de gener. I tot preparat per a jugar els últims 10 minuts. Al descans parlarem amb els protagonistes, amb el capità Vicent Faubel, amb l'entrenador Víctor Rubio, amb David Calero i amb José Díaz. Serà Ignacio Repérez qui ficarà la pilota en joc en este últim quart des del pavelló del Vedat, tot preparat. I ahí està Rui Pérez per Alberola, menetjant ja la pilota el nou bàsquet Torrent. Pressionant-lo Cerdán. Se'n va cap a dins, llàstima. El rebot l'ha caçat, molt bé. La té que traure Javi. Javi per Alberola, Alberola se'n va cap a dir falta... Val! Són la canasta perquè estava en l'aire. Sí, molt bé, molt bé. I sa cistella ho ha vist molt bé el col·legiat i, per tant, la canasta és vàlida. Molt bé, molt bé. O sea, és una canasta de garra, de força, de voler estar ahí, que és molt important. Llançament de 2-1 per a Marc Alberola. Va en el llançament del base, el playmaker del conjunt de... Rebot, llàstima, no ha entrat, falta. Han fallat també... S'ha escoltat el palo, està així. El percentatge en tir lliures ha sigut prou fluixet, perquè ara tindríem, per exemple, probablement estaríem sobre els 60 punts, estaríem a 12 punts, que estaríem sobre els 50 punts, també seria molt important, però bueno. Falta de Javi Martínez, la pilota que la fica ja en joc Cerdán. Cerdán, menetjant-la per a Pau García. Ara li arriba a Alexander Kevin. Llançament exterior de Cerdán, triple, no entra. Esperem que no mos castiguen més ja en llançaments exteriors. Falta. Claro, ara ells estan carregant molt el rebot, perquè veuen que el nostre equip està també un poc cansat per l'esforç que ha fet, i estan carregant molt el rebot. En la primera part no han carregat tant el rebot. Cerdán. Per a Víctor. Víctor se'n va a trompicons, el passe al cantó per al llançament exterior triple, no entra, però el palmeig el tirava fora, mate, tirava fora el palmeig. Sí, van al rebot ofensiu, ara en més decisió que en la primera part. Bon treball de Javi Martínez, Iago, bon treball, canvi ara i entra Lucas Blasco. Amb la Javi també, minuts de qualitat. La pilota per Alberola. Menetjant la mar, botant-la. Junta i Cerdán. Passe dins per a Lucas. Ajuda en defensa, falta. Molt bé. Ajuda en defensa, ha sigut falta de Carlos Cerdán. I per tant, una més per al Llíria. Ja van dos, 2-2. Dos faltes el Torrent, dos faltes el Llíria. 46-62. Dalt el conjunt de Detà. La pilota per a dificultats era per a Ivan. Llança de 3, Ivan. No, curteta. Llàstima. Avui no sé, avui Ivan no està... Almenys és un anotador i no està... Però bueno, està luchant, que és important. Però bueno, el fort que és el seu el tir no està... Sí, però ells no han vingut a especular, eh? Ells han vingut des del primer moment a matar-te. Sí, no, no, ells han vingut a dir... Lo de l'altre dia va ser un error. Claro. El Pere davant del Deia... La pilota per Alberola, Alberola per Ivan. Ivan té que tirar darrere. Li passa Rui Pérez. Novament la pilota per Ivan. Ivan a Lucas Blasco en el poste baix. La fica dalt, junta ahí, està marcat. Ivan la té que traure. Se'n va, demana el bloqueig. No n'hi ha bloqueig ara, sí, no. Pilota per a Lucas, Lucas 4 metres. No, el rebot se'l fa Baeza. Baeza lluitant. Falta. Falta, que li han fet molt bé aconseguida. Són accions molt xules, molt... De garra, eh? De garra i
i de continuïtat en el xoc i dir, bueno, anem a lluitar fins al final. Més per vergüenza torera, que se sol dir, perquè, bueno, pues... La pilota la ficarà en línia de fons, novament el Torrent. El conjunt torrentí, conjunt taronja. Alberola rep ahí un col de Cerdà, no el piten. La pilota per a Rui Pérez, Rui Pérez. Salsa, no. De Feren al límit els homes de Llíria. Claro, sí. Ara a veure si ho falta i sí, cistella, sí. Perquè, sí. Perquè anava arrastrant la falta, claro. I no l'han pitat. Ara a favor de Llíria. Blasco. El Llíria és que està apretat molt en defensa ara. Ivan. Ara hem entrat en una empanadeta d'anotació que no en fiquem ni uno. Bueno, molt ben fet ara per Baeza. Molt ben marcat els temps. I pacadins. 48-64. Cerdán, falta del Verola. Com va haver canvis, sí. Va entrar novament el capità, Joan, i també va entrar Andreu Saez. Se'n van Rui Pérez i sí. Alexandrov. Ficarà la pilota el Giri en joc. La ficarà per mediació de Kevin Alexander. Este jugador n'ha nascut en Espanya. Sí. I que juga el Giri. Bon robo de baló. Pot haver falta, falta, canasta. Falta claríssima, canasta 2-1. I ese papi estan reclamant. Sí, ese papi antideportiva. És una antideportiva com una casa. Estan reclamant l'antideportiva. Tècnica. Novament tècnica, no? Sí. Tècnica novament a la banqueta del Nou Bàsquet. I la taula, n'hi ha tantes coses que han cridat l'àrbitre perquè s'han aturrullat. Sí. A veure, és falta, vale, 2-1, i a banda una tècnica al conjunt, claro. Del Nou Bàsquet Torrent, que reclama en raó. Claro. Reclama en raó, sí. Perquè... Espera, li està dient que s'espere. Li està dient a l'auxiliar que s'espere, perquè indudablement és... Sí. La pita tècnica, ara està parlant en... En Pascual Julià, crec que li està dient alguna cosa l'àrbitre principal, serà el exercís, crec que com a delegat de camp, no? Sí. Com a delegat de camp, que és el director esportiu, sí, del, sí. Conjunt torrentí, llançament, sí. Per a Víctor. I Víctor Pérez Tomàs, sí. 10 temporades en el Llíria. Dinastia de xor de Llíria. Impressionant. Son pare i el germà, sí. Xors de qualitat, sí. I que han fet molt per el bàsquet valencià. Sí. Pues han tirat la tècnica, l'han ficat, això va ficar 15 punts, sí. Al Llíria, 50-65. Jo crec que es torna a equivocar novament l'àrbitre. No. Pitant esa tècnica, claro. Dos. Però bueno, i ara llançaments per a Baeza en els lliures. No, llançament uno. Uno perquè era 2-1. Sí, 2-1. I en pita tècnica perquè reclamava José Díaz. Falta... Antideportiva. No l'han vist els col·legiats. La pilota per a Cerdán. En el bloqueig. Pau García. La fiquen dins per a Jules. Se la va salsa a Jules. Cistella fàcil. Sí, té les coses clares. Pareja. Estem empanats. No estem en la faena. No, és que jo penso que el xiquet, el 60... Pau Pareja. Pau Pareja, pues claro... Sí, té que disculpar, pues el primer partit que xuga en pressió i... L'afició, ahir vam, claro. Tele Torrent en directe, des del pavelló El Vedat. Canvi ara, se'n va el 34, que és Hugo Baeza, i entra Andrés Díaz, el pivot sevillà. Un home que té un llançament exterior sensacional i que avui no hem pogut disfrutar, sí, el dia del Claret, sí, sí, els seus triples, però avui no n'ha notat cap. No, no. Està a la taula deliberant. 51-67, 16 d'alt, 6 i mig. Això està pràcticament vist per a sentència. Sí.
és molt difícil que la victòria se li escape avui al sí. líder de la Lliga, al Llíria. Ahí sí. la cara de preocupació, indudablement, de José Díaz. Perquè, clar, la derrota, pues... els aficionats irians, sí, sí, sí. desplaçats... Diria sempre, sempre compta una afició molt... molt bona afició. Molt bona afició. Ahí podem veure-la. La taula no tenia clara alguna cosa. Sí. Metidos, diu, metidos, metidos, diu Víctor Rubio, el sí. entrenador, el coach. La pilota que la fica ja en xoc, Víctor... Y Menechal la chunta ahí, Pau Pareja. Y furte en la cartera. Pilota para Pau. Se va Pau Capadins. La té que traure. Ahora que ha sigut. No sé. Altra vegada enxafat. Fora. Pues sí. Com a veure, sé com estem, eh? Una nova pèrdua de valor. La creua per a Víctor, llançament exterior de Víctor. Triple sensacional de Víctor Pérez. Veus? Molt bé, Víctor Pérez. Lo que diguem, lo que penalitza les pèrdues de valor, els errors, contra un equip així. Llançament exterior el 3, no entra. El rebot per a Pareja. Bé, Pareja. Andreu, la fica dins, en el poste baix, per a Blasco, se xira Blasco, ahí, una, ahí té una torre, Andrés, falta. Molt bé. Falta sobre Andrés Díaz. Molt bé, molt bé, ha estat ahí la xuga, ha estat molt bé. Que llàstima que vagi el 51-70. Sí, sí, perquè el partit... Segon molt igualat. Sí, lo que pasa es que, claro... Llevant els 10 punts al claro. final del segon quart. Jo lo que crec és que, claro... Nosaltres hem hagut un moment que hem badat un poc, que hem estat ahí... Però no podem competir en banqueta. No, no, exactament. La realitat. Llíria és un espill, claro. indudable per a... Tu vas... Però tens una banqueta, tu, que no té la mateixa, claro. i n'hi ha que dir-ho clar. Tu tens que estar limitat a 7 o 8 jugadors com a màxim. Clar. I el Llíria... Han rodat tots els jugadors i tots els jugadors s'han ficat. O sea que... Però és que té jugadors que han jugat en el València Bàsquet, que han sí. jugat en l'EP, que... En i clar, Polo, una qualitat sí. extraordinària. Una qualitat extraordinària. I a més tots anotadors. Sí, tots anotadors, sí. I tu tens així dependència també. Claro, vull dir, un home que no està com és David Calero, que és un, claro, un que molt bon tenir... jugador. Sí. Que per la seva lesió de claro, no de l'esquís de Turmell no pot jugar avui. Claro. Però el Torrent està fent molt bona campanya. Sí, el Torrent està molt bé. Lo està lluitant, claro. va quart en la Lliga l'any que... passat. Llançament exterior també de 3... Des de 7 metres no s'ho pensen. Claro. El pilota espera el Torrent, eh? El Torrent està fent molt bona campanya i està fent molt bon treball. Sí. Tant José Díaz com José Ramón Peiró. I de base, i estem apujant xors, que això és molt important. És a dir, que xors... Anar quart és un èxit en el projecte. Pau Pareja, Pau, la creua, 5 segons, 4, capità, la creua, perd la pilota, recupera Jules, ara Cerdán per a Kelvin novament per a Cerdán. El bloqueig, pilota per a Kelvin se'n va cap a dins, a punt d'estar de tallar Andrés Díaz. Intentant guanyar-se la posició, Cistella claríssima, del 24 Pau García, 20, novament la bretxa s'obre i el Torrent ho ha intentat, ha lluitat. Ha lluitat, però no, al final... Però el fondo d'armari que té este conjunt claro. és molt difícil de parar. Sí, molt difícil. Però això és el líder de la categoria. Claro, molt difícil de preparar i tu ara... Pues d'alguna forma estàs intentant forçar i no tixen les coses. Dires, val, tu que has sigut entrenador, t'ha de donar gust entrenar un equip com el Llíria. Home, claro. En tantes possibilitats exactament. En la banqueta, veritat? Sí, és que és això que a voltes diu...
Ni un entrenador que diu, quan tens un bon equip no hi ha que fer res, l'únic que ha que fer és com un rionxo, donar-li corda i que vagi. Em sembla que xula. Sí que deu ser fàcil deixar xula al Madrid o al Barça, eh? És fàcil. Els jugadors que fitxen, els diners que tenen, i els bons que són, són els que xulen prou, que despleguen. Jo vaig a contar una anècdota d'un entrenador que... Moncho González, que no sé si l'ha comentat, era un public relations i a part d'això som fora. Però era, diu que estic entrenant en Suïssa i entrenar un equip que seria el Bebell. I això any perquè la lliga contra el nom ara nom ell i li preguntarem, això era en un clínic, i diu, bueno, i com ho solucionaràs a l'altre any que guanyarà la lliga? Diu, molt fàcil, fitxir al base de l'altre equip. Que era un americà que era el millor. Que és el que me guanyà la lliga a mi. Exactament. Si no puedes contra un enemigo, alíate con él, ¿no? Exactament. És el que diu el refrán. Tenir més diners que l'altre equip i comprar el màgic jugador i s'acaba el problema. I guanyar en la lliga. Si no pots, davant el teu enemic, alíate en ell. És fàcil. Ahí estava la banqueta de Llíria, del refitell Llíria. És important donar el nom dels patrocinadors dels claro, equipos, sí, perquè això apoya a les empreses. I és el que ens fa, i és el que fa que la gent pugui tindre equipos, pugui mantindre... Torres, menejant la pilota allà, diria, 52-72, vinda alt, el conjunt de Deta, el conjunt del camp del Túria, Víctor, menejant Víctor Pérez. Seguim menejant la Torres, el bloqueig d'alt, punteig al tir, se'n va, que bé ho ha fet, mare meua, mare meua, Rubén Ramos, que pràcticament no ha jugat en el partit, i si el tio la clava d'avui. Aquesta és la diferència. Nosaltres estem, jo crec Pau Pareja. Portem com 5 minuts que no fiquem una canasta. Mal passe ara de Pau, perquè el passe és a les mans sí. I no al peu. 3-24 per a la fi. Amb el Centro Comercial de las Américas, vivint el partit de la jornada... Ah, és que ells estan defendent, o sea, estan defendent molt, o sea, estan defendent molt la línia de passe i ens estan obligant a passar mal, forçats. Víctor Pérez, Cerdán, llançament exterior de 3, triple novament de Víctor Pérez Tomàs. I el record des de Teletorrent per a la seva família que sí. Especialment la volem. Tant a José Pérez la Piedra com a sa mare Ana Tomàs. Es conec perfectament. De anys, a més. De la meva etapa en el Llíria. Se'n va cap a dins el capità. Falta claríssima, molt bé. La falta que li han fet a Joan Carratalà. El capità Joan Carratalà, un altre històric... Sí, un altre històric del club. ...del bàsquet de valencià i del club. Claro, el varen veure naixer així, és dir, que lo bonico és que veus jugadors que diuen... Bueno, 14 este... temporades porta en el club. Sí, el Sant Vir de, pràcticament... Este alero de 1,89. Llançament per al Capi. Llàstima. És que, claro... Llàstima de... d'aquest llançament lliure del capità Taronxa, va en el segon... Va haver canvis. Segon dins. El segon l'ha notat, canvis. Novament dins Mario Paños. Se'n va ara Joan Carratalà, el capità. Els aplaudiments per al capità. I la pilota per al refitell, diria. Torres. Torres. Anant-se'n, amb dificultat... Ha fet doble, per mi ha fet doble. Ha fet doble, sí? Sí, sí. Però no l'ha vist l'àrbitre. No, estava d'esquenes. Torre, la petja dalt per a Jules. Ha errat Jules, no fàcil. I ara ha perdut la pilota. És que aquestes coses no... Pensa que... Encara que vagis perdent, no pots regalar. Ho dic, mai se regala. Si vas perdent, te regales dos minuts finals. Per a que acabi el partit, parlarem... amb Vicent Faubel, el capità del conjunt EDETA. Pararem també amb Víctor Rubio, el seu entrenador, en David Calero, que avui no ha pogut ser de la partida. I també pararem amb José Díaz per a tancar la nostra retransmissió en el dia d'avui. Bueno, com diem, víspera ascendència, en l'electrònic parat, en el minut 2. Dos minuts queden per al final. L'afició de Llíria divertint-se.
53, Nou Bàsquet Torrent, 79, refite Llíria. Sí, sí, sí. Llíria ha sigut molt superior, sobretot en la segona part. S'havia de vindre perquè, claro, tu tens que fer un doble esforç per a poder parar l'avalanxa de xoc i de rebot, de... Tenen moltes armes. Vamos a ser positivos. I claro, això... En la segon part pues, ja ens ha passat, com havia de dir, per damunt, perquè claro, ja les... Ells han relevat a tots els xors, els relevos són continuos, o sigui, els xors juguen 4-5 minuts i descansen, 4-5 minuts i descansen, i no se mermen en l'atac ni en la defensa. El nivell de xoc és el mateix. Tu això no pots mantindre, tu pots fer relevos per descansar els xors, però el xor que ells normalment prou fa en no restar. Per lo menos tampoc que sume, però que no resta, que mantinga la mateixa perquè l'altre, el xoar, pugui aixir. I aquestes diferències són les que marquen el baloncesto, és a dir, un equip pot luchar més perquè té més armes, en una paraula. La pilota per al Nou Bàsquet Torrent, ficar-la en joc, la fica ja en Baeza, la pilota per al Verola, Menechan ja el playmaker del conjunt taronja, 53-79, últims dos minuts de partit, falta claríssima de Víctor Pérez. I pertany als amens lliures, ja que estan en bonus, per a Marc Alberola. A més, el Llíria és un equip de anotacions altes. L'única solució que pots per guanyar-lo és que aconseguir que l'equip no supere, per exemple, pues, que aplegui als 60 i pico de punts. En el moment que sobrepassa els 60 i pico de punts, pues ja ve el problema. Perquè, claro, és molt difícil mantindre... Falta. Bueno, ara dos tirs més. El rebot sensacional que ha collit ahí. No, en Baeza. En el rebot hem estat molt bé, tant defensiu com ofensiu. Pues han fallat com el Jòxic, pues en el... I la falta de Rubén Ramos. Els porcentatges de tir, pues claro, van baixant. Conforme el transcurs del partit, tu estàs més cansat, te costa més tirar... Baeza, molt bé, el primer dins. Anem a intentar maquillar un poquet el resultat, home, sí, que no estaria mal. Sí. De cara a l'averatge també, encara claro. Que, bueno, l'averatge... Claro. El Llíria el tenim perdut, però sempre és important. Sí, sempre. La suma de punts. Claro. Ah, errat el segon. Els lliures han fallat molts, Això sí, també... Sí, però els lliures. Sí, els lliures. Els lliures, avui, per exemple... Molt bé. Que bé ho ha fet Mario Paños. Molt bé. Aro passat, la cistella molt bonica. Molt bonica la cistella. Sí. Minut i mig per acabar el partit. Bueno, i sobretot també demostra que estem allí, que volem pelear a l'últim moment i que... Ramos per a Víctor. Això és lo bonic. Davant d'Andrés. Llançament de Víctor. La pilota per a Baeza. Se'n va Baeza amb la pilota. Ei, soles. Cistella i dins. Molt bé, molt bé. 2-1. No, estan... Estem ahí peleant, que és molt important, i donar bon sabor de boca. Falta personal, també, 2-1. També és el moment adequat, perquè ara el Llíria... Pues, ha baixat els braços un poc. Claro, diu, pues bueno... Pues ha vist que estava vint dalt, sí, ha baixat els braços... Anem a... I el llançament per a Baeza. Com aquell que diu, fica't unes quantes que no has ficat ninguna. No, perdó, per Andreu Saez. Andreu Saez no entra... Que pena els dits lliures, És que... Els lliures, vull ser una pena. Estem parlant de 10 lliures perduts, que estaries ara, pues... Falta. Tècnica, novament. Bueno, ha tret les tècniques a passejar, a passejar l'àrbitre. Novament tècnica per a José Díaz i per a la banqueta. Però ara s'han de canar, no? Perquè ja n'ha pitat 3. Estan queixant-se de l'actuació de lo que ha fet Jules. Però la realitat és que ha tret... Sí, una falta, està disculpant-se Hugo Baeza en Jules, aclarint les coses, no passa res. Claro. S'ha morat la mà els dos jugadors. Sí. Però, bueno, pues avui crec que José Díaz té que anar-se'n de la banqueta. En efecte, se'n va expulsat, perquè l'han expulsat. Claro. Se'n va expulsar José Díaz. Ahí no pot estar, si el veu... I ara, llançaments per a Víctor... Pérez, llançament per a la tècnica, primer
Dins ja ara traurà... Bueno, la diferència, per exemple, és que... Ara ja sabem per als lliures, no, per a la falta. Pràcticament no han fallat els lliures. Ahí està l'imatge claro. De desolació de José Díaz, sí. Entrenador del Nou Bàsquet Torrent, que amb tres tècniques, claro. Dos a d'ell, l'han expulsat de la banqueta i no pot seguir dirigint, i és José Ramón Peirol que passa a primer plano. Jules, el primer dins. La diferència està en aquests lliures. És, per exemple, el percentatge de lliures estarà en un 70% no menys. Nosaltres estarem en un 50 en una plega, en un 40 i pico. Segons el llançament de Jules, també va dins. Este jugador no és que tinga molta qualitat, però l'altura i les condicions físiques, claro, són extraordinàries. És que té unes condicions físiques bàrbares. Alberola. Alberola per a Paño. Paño se'n va cap a dins. Teníem ahí por perquè està el pivot. Últims 40 segons. No. Llançament exterior de 3, triple. Triple de Rubén Ramos. El Torrent ho ha intentat, li ha plantat cara durant dos temps, durant pràcticament dos quarts. Però en el tercer i últim quart, el Giri ha destapat el terro de les essències. Sí. I l'exigència d'aquest equip. Falta personal. Estem en bonus ja. Claro, ara ja. La pilota portant-la en estils lliures. Hugo Baeza. Sí. El primer dins. Bueno, bé, bé. 60-25 d'alt, Elliria. Sí, sí, sí. Jo tampoc esperava que anara 25 d'alt, eh? O sigui, jo creia... No, m'ha aguantat bé dos quarts. I després el tercer ja... Sí. Jo esperava perdre de 10 o 12 punts. Conforme a Llíria. Però bueno, el que sí que esperava és que el Llíria plegara 80 i pico de punts. Torres per terra, 20 segons. Tot preparat i disposat per acabar el partit. Víctor. Víctor Pérez. Víctor. Pilota per a Ramos. Víctor, la fica dins per a Jules. La pilota se'n va fora, queden 7 segons. Traurà el Nou Bàsquet Torrent i això està vist per a sentència. Sí, però mira, veus, el Giri pressiona, perquè normalment podria tirar darrere i vull dir, perquè ells d'alguna forma... Últims segons, se planta, li la furta en la cartera, se va acabar, 1-2 fora, ha pitat l'àrbitre, pilota per al Nou Bàsquet Torrent, 61-85, més 14... Sí. S'acaba el partit. S'acaba el partit amb el resultat inicial, que diem, bueno, de 61-85, més 24, volia dir, més 24, resultat molt avoltat. Sí, què podem dir, Alberto Roig? Pues bueno, la primera part molt bona per part del Torrent, ha mantingut la postura, ha estat ahí, ha peleat, hasta la segona part és un altre cantar. Hem agit un poc ja també cansats i carregats de personals i això ens ha mermat molt. I ja l'últim quart, pues la veritat és que ha sigut plenament dominat per el Giria, encara que nosaltres no hem baixat la guàrdia, però bueno, ja no fiques punts, no tens aquesta agilitat mental a l'hora de passar i a l'hora de fer coses que ens ha conduït a la derrota d'esta manera. Però bueno, el Torrent ha luchat, ha peleat i ha estat ahí. O sea que millor el Torrent ha lluitat, ha fet molt bon partit, dos parts molt diferents. El que passa és que el Giria és un equip fet, extraordinari. És un equip fet per pujar, és per l'EP. O sea, és un equip... És l'objectiu, perquè a més l'entrenador, ho comentàvem de rècord fora de micròfonos, que diuen evidentment que l'objectiu, i el delegat en diuen que era l'EP Plata. Exactament, ells volen pujar a l'EP Plata perquè Giria és una població de bàsquet. Volen tornar a recuperar el sentit que ha hagut sempre i bueno, i això és. Bueno, però en fi, no se poden tampoc queixar. El Torrent ha donat la cara i ja està. Anem a veure si anem en les entrevistes. Ja ha acabat el partit amb el resultat inicial. Alberto Ros, gràcies una setmana més. Bé, a veure, a la pròxima vegada tenim sort i el pròxim partit el donem com a victòria. I podem guanyar, en efecte. Vale. Anem a agarrar el micròfon en seguida, anem amb les entrevistes. Tant amb Vicent Faubel com a Víctor Rubio.
Agarren ya el micrófono inalámbric. Ana, bueno, supongo que i es fiquem ja en la posició a esperar als dos convidats, els dos jugadors, bueno, el jugador i l'entrenador en este final del partit, un partit emocionant, un molt bon partit. El líder visitava la ciutat del bàsquet, la ciutat de Torrent, i hem vist un molt bon partit en dos claus diferents, dos parts diferents. La primera, on ha pogut aguantar el nou bàsquet Torrent, la segona, on el Llíria, evidentment, ha demostrat la seva qualitat en un partit on hi havia molta presència de públic. Anem primer amb Vicent Faubel, un Vicent Faubel, capità del conjunt llirià. Buenas, 14 temporades, espectacular, enhorabuena, no? Moltes gràcies. Bueno, mira, al final els anys van passant, però bueno, sempre la mateixa il·lusió del primer dia, intentant ajudar al màxim a l'equip i res. Ahí, en quin partit has fet? Està clar perquè sou el líder de la categoria. Bueno, sabem que vindre a Torrent sempre hem de donar la millor versió perquè és un equip supercompetitiu i també veníem d'una derrota l'altre dia en Aldaia. Han treballat molt bé durant la setmana, hem afrontat bé el partit este, però ja et dic, així o vens al 300% o no treus el partit. Teniu jugadors, la veritat, que una banqueta supercompleta, igual dona que siguin els titulars que isquen des de la banqueta, perquè el nivell i l'exigència, el que somet el Llíria als altres equips, és extraordinari. A veure, a veure, al final és treball des de la humilitat i el treball diari. El tindre bons jugadors en totes les posicions fa que en el treball diari els nivells d'entrenament siguin bons i la idea és traslladar a la pista tots els dissabtes i intentar anar a més. Molt bon projecte, enhorabona. Gràcies. El capità del club EDETA, gràcies a Vicent Faubel. Anem a entrevistar ara a Víctor Rubio, l'entrenador del conjunt. També, en primer lloc, enhorabona. Muchas gracias. Enhorabuena, bueno, un entrenador, eres uno de los entrenadores importantes del baloncesto valenciano porque has estado ligado durante muchos años a Isma Cantó, en Gandía, ahora entrenando un proyecto importante como es el Llíria, siempre con la exigencia de Llíria, que Llíria no es fácil, pero tienes un equipazo, ¿eh? La verdad que sí, he tenido siempre la suerte, de primero por extensión, de haber estado muchos años con Isma, luego dirigir muchísimos años el proyecto de Gandía, en oro, en plata, en EVA, son muchos años, la verdad, que con exigencia, y en Llíria no iba a ser menos, ¿no? Si vienes a un club como este es para intentar hacer grandes cosas. Hoy hemos estado muy bien, todo lo que no estuvimos de bien la semana pasada, y al final los equipos fuertes o los equipos que quieren conseguir cosas no deben de encadenar malos partidos. Hoy hemos estado muy bien, contento. Banquillo muy completo, da igual que jueguen los titulares, que vaya rotando la banqueta, que se suele decir. Porque vamos, la verdad que cualquiera de los hombres, hay hoy Rodenas se ha salido, Cerdán se ha salido, es que da igual quién juegue en Llíria, siempre es un éxito. La clave, más allá de lo que se ve siempre, ¿no?, y que llama al espectador, que son igual los 85 puntos, la clave es los 61 con un equipo, con la gracia ofensiva, con la velocidad, con la chispa que tiene Torrent, ¿no? Creo que ahí es donde verdaderamente hemos cimentado la victoria y donde de verdad, cuando hemos estado durante la temporada a ese nivel defensivo, es cuando hemos marcado el camino de lo que queremos ser. ¿Qué te ha parecido el nuevo básquet Torrent? Siempre es un placer jugar aquí y recibir a Torrent en casa. Yo soy un entrenador que respeta, admira mucho al club de Torrent y respeta, admira y aprecia mucho a José Díaz como entrenador. Pienso que es un chico que está haciendo un trabajo fantástico y que tiene mucha personalidad en su filosofía de juego. Mejor o peor, a veces que te acompaña el resultado, su estilo, su filosofía es clara, el equipo siempre es valiente, siempre es atrevido y siempre es bonito de ver. Eres un hombre que has estado en Le Plata, has estado en Le Boro. ¿Objetivo Le Plata este año? Bueno, objetivo ser lo que hemos sido hoy, y esto seguro que nos acerca mucho más a aquello. Jugar Final Four sería el primero de los pasos, para eso hay todavía 12 jornadas por delante, que tenemos que ser esto, si somos lo de la semana pasada no la jugaremos, y después hay que reconocer que en esta Liga EVA hay 135 equipos en España y van a ascender 6. No sé si más o menos hablamos de un 4% de posibilidades de ascender en el momento que te empiezas a cruzar con los grandes cocos de toda España. Nosotros vamos con aspiraciones máximas de ilusión, de ambición, de trabajo, pero sé, si la juego será mi sexta Final Four, te puedo asegurar que las Final Four de este ascenso a plata son muy, muy difíciles. Mi corazoncito sabes que está con Llíria. Pues se agradece, gracias, de verdad. Lo sabes. Gracias, Víctor. Mucha suerte a Torrent, está haciendo como siempre una temporada fantástica. Enhorabuena al entrenador del
conjunt de Lliriat, el conjunt Edetà, sensacional, menú projecte, Víctor Rubio i els seus homes. Anem a rebre ara a David Calero, que avui no ha pogut jugar, David, perquè la setmana passada va tindre un esguinç de turmell. David, com te trobes en primer lloc? Mejor, esperamos a ver si la semana que viene podemos estar ya listos. ¿Grado 1, grado 2 o...? Grado. Ha sido que no puedes jugar y no puedes mover el pie. Vimos cómo gritabas, cómo te fuiste hacia allá el día del partido, el Claret. Pero bueno, lo importante es que si la semana que viene puedes recuperar. ¿Qué te ha parecido tu equipo? ¿Qué te ha parecido el partido hoy? Bueno, hemos hecho una muy buena primera parte, que creo que es con lo que nos tenemos que quedar. Y con lo que tenemos que seguir trabajando. Al final, la primera parte que hacemos nos va a permitir competir con todos los equipos de la Liga. Ahora tenemos que intentar llevarlo también pues, a los 40 minutos. Dos partes muy distintas. La primera, donde el Nou Bàsquet Torrent ha sido capaz perfectamente de aguantar al Llíria, a ese Llíria súper exigente, ese Llíria súper anotador y ese Llíria que tiene una plantilla extraordinaria y que todos anotan, pero en la segunda parte se ha visto ya que apretaban y era muy, muy difícil parar el vendaval. Sí, la verdad es que han apretado mucho en la segunda parte, han tenido mucho acierto exterior y pues nada, el arbitraje también un poco desafortunado para nuestra parte, pero bueno, poco a poco trabajando, ellos piden respeto, los árbitros piden respeto, nosotros se lo ofrecemos, pero hay un punto en el que ya no... Es un poco complicado. Lo que no tiene sentido es que no se puede hablar con los árbitros. Es decir, te diriges al árbitro o te quejas de algo y tal y sigue la técnica. La realidad es que tres ha recibido el Torrent, ninguna Llíria. Sí, la realidad es esa. Al final ellos te piden un respeto que tú vas, hablas con ellos, pero ellos hay veces que tienen unos aires de prepotencia con los que no se puede hablar. Entonces, pues bueno, eso no te permite... No permite ya simplemente hacer crecer a los jugadores, porque ellos son parte del baloncesto y tienen que entender que son parte de que el baloncesto siga creciendo tanto en la Comunidad Valenciana como dentro de España. Es cierto que hoy yo creo que han tenido una primera parte muy acertada, ¿vale? Y la segunda parte es donde se les ha ido un poco el partido con alguna decisión de alguna falta en ataque que no era y tal. Pero bueno, al final, árbitros aparte, indudablemente, el Nou Bàsquet Torrent ha hecho una muy buena primera parte, es la que tiene que darse el equipo. Y tú, David, pues nada, que te recuperes cuanto antes y que te incorpores al equipo. Vale, muchas gracias. Gracias a ti por tus minutos, por tu tiempo y por esta dedicación y por comentarnos el partido. A ver si pueden hablar, oui, también, como es habitual, siempre agradecerle la seva presencia, porque siempre José Díaz está en los micrófonos de Teletorrent. Días que está más contento, días que está menos, hoy estará enfadado, lo entendemos, y además enfadado con razón, porque los árbitros hoy, aunque tú no entres, hoy ha habido una primera parte muy buena del Nou Bàsquet Torrent, una segunda parte distinta donde el Llíria, con el equipo que tiene, es impresionante, pero los árbitros han tenido algunas decisiones también de técnicas, de cosas que no son normales. De los árbitros, lo único que tengo que decir es que ellos hacen su trabajo lo mejor posible, igual que yo hago el mío, Víctor hace el suyo y los jugadores hacen el suyo. Y hay días que estarán más acertados, días que están más desacertados, como yo, y ya está. Pero vamos al partido, que le importa. Vamos al partido, ¿no? Un partido, creo que una muy buena primera parte nuestra, de las mejores del año, contra un equipo que para mí no es de esta categoría, es un auténtico equipazo, ya lo era el año pasado, y en el que nos han metido 3-4 triples al final del segundo cuarto y se han ido 10 arriba, con una muy buena primera parte nuestra. Nada, seguir creciendo, seguir entrenando, seguir trabajando. Creo que hemos tenido muy buena actitud hoy y se ha visto un partido bonito para la gente que ha venido al pabellón, con dos propuestas atractivas de baloncesto y ya está, ya seguir. La verdad que el Llíria tiene un equipazo, como tú dices, indudablemente no es de esta categoría, y perder contra el Llíria no pasa nada, es como cuando uno juega contra el Real Madrid, lo normal suele ser perder, pero lo que se ha visto es que el Nou Bàsquet Torrent ha aguantado con los mimbres que tiene perfectamente durante toda la primera parte, sí, los dos primeros cuartos. Y creo que hay que destacar pues, la aportación de Pau Pareja, que empieza a aparecer ya, está tirando la puerta, Andreu Sáez, que lo estamos recuperando ya, está volviendo a coger el nivel, y luego Jaime Martínez, que nos ha dado también una buena rotación. Al final somos un club de cantera y poquito a poquito vamos sacando gente. Enhorabuena, porque aunque se ha perdido, se ha dado muy buena imagen y es lo importante, José. Bueno, gracias y buenas noches. A seguir trabajando. Nos vemos, venga. Gracias. Gran partidas del Nou Bàsquet Torrent. No ha pogut ser, al final ha perdut 61, 85, 24 punts, però és que jugava davant del tot poderós equip Edetà, davant el Llíria. I jugar contra el Llíria, que és el líder de la categoria, que és el coco, és molt, però que molt complicat. Vull que agrair el treball de Jaime, el treball de Manu,
perquè han fet que des de les càmeres, des de so, des de la realització, has arribat a tots vostès aquesta retransmissió des del pavelló del Vedal, des de la ciutat del bàsquet. Tornarem amb més bàsquet, més jornades, la setmana que ve juguem fora, la propera tornarem a este pavelló del Vedal per a seguir vivint en directe amb el Centro Comercial Las Américas, el bàsquet, així en Teletorrent. Avui partit, nova derrota, no passa res, seguís treballant el Torrent, seguís endavant. Molt bona nit a tots, gràcies per l'atenció prestada. Les xiquetes i xiquets som ciutadanes i ciutadans i tenim els nostres drets. Per exemple, m'agrada tindre dret a l'educació. M'agrada tindre dret a opinar i a ser escoltada. M'agrada tindre dret a la llibertat d'ideologia i religió. M'agrada tindre dret a estar protegits davant del maltractament. M'agrada tindre dret a triar la meua identitat, gènere i nom. Posa like als teus drets. Com a xiqueta o xiquet tens el poder de reivindicar i defendre els teus drets. Per això, a la teua zona s'han creat consells locals, perquè pugues participar activament i amb els que la Generalitat farà sentir la teua veu. Els que governen us hauran de preguntar abans de decidir. Anima't a participar en els plans que t'afecten, per a que cuidar-te siga més fàcil, per a créixer sa i allunyat de qualsevol violència. I a més, participa en totes les activitats que es realitzen durant el mes de novembre. No t'oblides de celebrar els teus drets tots els 20 de novembre i durant tot l'any. No t'ho pots perdre. Més informació en www.inclusió.gba.es. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.